Què tal? Bona nit, com esteu? Benvinguts una setmana més a Castellà Directe. Estem en directe, com sempre, a TV4. Avui, a més, canviant de data. Estem en este dilluns. Bueno, la veritat és que és una setmana de molts compromisos i bueno, pues al final avui és el dia escollit per estar amb tots vosaltres. Espero que es quedeu i que compartiu amb nosaltres en una nit bueno, un poc complicada, no? Perquè esperàvem a aquestes altures poder estar parlant, no sé si d'un triomf, però sí quasi d'aquest pas definitiu en busca de la continuïtat en segona divisió B, de la salvació, però com sempre hi haurà que remar fins a l'últim alè i el partit de diumenge davant del filial del Futbol Club Barcelona bueno, pues va ser clau, no? Per a veure si finalment ens salvem sense passar pel play-out, tenim que disputar el play-out i espero que no, hi ha que tocar fusta, pues la cosa acaba com ningú vol, no? Parlarem d'això perquè hi ha moltíssimes combinacions, però també tenim que mirar cap a tot el que va passar ahir al camp de la Fuensanta, allà a Conca, on van jugar el Conquense ja de tercera divisió i el Castelló. Ningú esperàvem, tal com va anar la primera part, que la cosa acabarà en empat, però és futbol i se van desaprofitar de nou moltíssimes ocasions. Entrarem de seguida en detall si vos presente als nostres convidats d'avui, però dos imatges, no? D'una, el més positiu d'ahir, sense cap dubte, una volta més, tot i alguns incidents al final de l'encontre, l'afició, no? Van ser, com a poc, 1.000 els seguidors del Club Esportiu Castelló, i teniu les imatges que van estar en aquest costat, entre el que és la preferència de la Fuensanta i un costat del gol sud, per dir-ho d'alguna manera, i ahir estaven, en temperatura alta, aproximadament 25 graus, i ahir, aguantant i donant suport, com sempre, al Castelló. Per desgràcia, no se'n van anar molt contents, perquè tots pensàvem que els 3 punts podien tornar cap a Castelló. Al final dels 3 que teníem al descans, només un. I l'altra imatge, després de l'encontre, després de no passar de l'empat davant del Conquense, doncs, Manolo Ramos, que en seguida el saludarem, ahir teniu la imatge, no? I sa reunió. Diuen que reunió de pastors o vella morta. Espero que no siga aixina. Però ahí teniu a Javier Heredia, teniu al director general Jordi Grisola, als dos entrenadors i a Pepe Mascarell. També estava per ahí Vicente Montesinos, també estava per ahí el màxim accionista José Miguel Garrido i lògicament, pues cares de preocupació, de mirar els mòbils, de veure què han fet els altres, de com està la classificació i, en definitiva, de que hi ha que estar una setmana més remant molt per a veure si al final aquest objectiu, com dic, de la salvació se pot aconseguir. Avui no tenim a Laura Palanques, la tenim de mínim vacances, així que desitgem que s'ho passi molt bé i que el dimarts de la pròxima setmana estigui amb nosaltres i es puga ajudar a celebrar aquesta festa de la salvació. Però, com sempre, tenim el número de WhatsApp perquè interactueu amb nosaltres, és el 601-413-660, repetís, ho fas tan bé com ella, però ho intente, 601-413-660, i al final del programa, entre tots els que envieu missatges al nostre número de WhatsApp, sortejarem aquest polo que tenim en exclusiva de la firma de roba esportiva Elite Pro, en el logo de la tele, de TV4, en el logo del programa Castellà Directe, i per supost amb els colors del Club Esportiu Castelló. A més, este diumenge a les 6, que és la jornada unificada, tenim que donar la que entregarem avui, per a tu, possiblement, que vagis a enviar-nos ara un WhatsApp, i també per al guanyador de la setmana anterior. Tot això, com dic, gràcies a Elite Pro, que està a nosaltres, en Castellà Directe. Ja podeu, ja podeu començar a enviar-nos aquests whatsapps, anirem llegint i a veure si podem llegir, si no tots, perquè és molt complicat, la gran majoria d'ells. I molt ràpid aprofite ja per a presentar els nostres convidats habituals, que van estar dos d'ells presents a la Fuensanta ahir a Conca. Manolo Ramos, què tal? Bona nit. Bona nit, José Luis. Com veus ara mateix la cosa? En un titular, en sabem, no sabem, play-out, què farem? Preocupat. Play-out? Jo firmo el play-out ja. Firmes el play-out. Luis Pastor, què tal? Com estàs? Bona nit. Bona nit. Firmes també el play-out? Firmo el play-out, sí. I el firme perquè, vamos, hi ha una possibilitat ahí, inclús de guanyar, poder baixar a la tercera. I conforme està l'equip, tampoc està tan sobrat. I jo pensé que firmen el play-out. També està nosaltres el nostre àrbitre, Néstor Ribes, després d'aquest parèntesi musical. Torna a estar amb nosaltres. Néstor, què tal? Bona nit. Bona nit. A vegades que res vas disfrutar en Metallica o què? Sí, va estar molt bé. Millor que el Castelló. Sí, o sigui, pues mira, ese día que tú no estás bien, va a guanyar el Castelló 3 a igual per a l'Ada, ¿eh? Igual era per a algo. Bueno, ¿y qué? ¿Com vas veure l'arbitratge ahir? Després entrarem en detalls, com sempre, però aixina... Bé, no... Jo crec que no va influir molt el partit, no?
no me va a perjudicar molt, vamos. Sí, no, la veritat que no sé si és bo o roïn, però no va haver tampoc molta cosa. Alguna jugada n'hi ha i sobretot ells van demanar fins a dos penals, sí, en l'àrea del Castelló, que després veurem. Jo crec que va estar bé, va estar bé en esta ocasió l'àrbitre. I a la nostra esquerra ens ha costat portar-lo, però al final està així a nosaltres, quasi al final de la temporada, el director del Levante de Castelló. Què tal, Pepe Beltrán? Bona nit, com estàs? Bona nit, pues contestant i al fil del que dieu abans, pues, sí. Jodidos però contentos, fotuts perquè pensàvem que anàvem a... I de fet jo m'estava esperant, a veure si veníem a celebrar-ho, i tindrem que esperar, però vamos, encara podem dir que d'alguna manera estem ahí, estem vius, i sobretot després de tantes jornades estan en posicions de descens i colistes inclús, jo crec que van ser 207 dies consecutivament en aquestes posicions darrere de la classificació, de manera que ara, pues, quasi que després de la setmana passada ens pensàvem que ja estàvem, però no. Però després de tot el que ha passat la temporada, encara tenim opcions, moltes. Bueno, pues anem a agarrar-nos a aixes i ja vindrà el que tinga que vindre després. Sí, jo estic en Pepe, que després de 37 partits no anem a rendir-se ara. És a dir, si ne queda un millor, si ne queden tres, pues se miraran els tres partits, animarem els tres partits i si al final tira la cosa com volem, millor que millor. Al costat de Pepe està Ivan Campos, que este ja sabe el que és campeonar. A veure si ens dona una miqueta de sort al primer equip. Ivan Campos, què tal? Bona nit. Bona nit. Cara, que tu també saps que el futbol té cares diferents. Saps perfectament el que és la dinàmica difícil i la dinàmica positiva que porta ben guany en el cadet, que ja l'heu aconseguit pujar a autonòmic. Pues sí, la verdad que para nosotros ha sido un año muy bonito en el cadete y pues bueno, poder celebrar el ascenso a autonómica para el cadete del Castellón es muy importante. I del primer equip, què me dius? Estàs preocupat? Estàs tranquil? Lo veo muy complicado. ¿Lo fastidies, Iván? Yo no sé, a lo mejor tengo otra manera de pensar o de ver las cosas, pero creo que en 37 jornadas no has hecho los deberes, no lo jugamos todo más o menos a una carta y como antes ha dicho Luis, incluso ganando, a lo mejor podríamos descender. Entonces, es que creo penseu que... sempre en el difícil. Empatant podem, salvamos directament, això no ho has dit. Sí, pero pues, la realidad es que tú, yo soy de la opinión que tienes que ganar, sí o sí. Sí. Y luego esperar a ver resultados, con lo cual todo se complica. Ojalá pudiéramos verlo de otra manera o los resultados fueran diferentes, pero lo veo complicado. Sí, después veurem esas combinaciones que, per cert, ha fet un treball impressionant. Ha sigut molts, es que avui l'han fet, de repàs, de mirar gol a veràs, de calcular situacions triples i quàdruples empats, però Quique Juan ha fet ahí un estudi molt bonic que volem compartir amb tots vosaltres. Té 5 opcions de permanència directa al Castelló, 5 de descens i 8 de play-out. És a dir, que numèricament el que menys opció té ara mateix al Castelló certament és de tindre que jugar dos partits extra per a tindre que aconseguir la permanència en la categoria. I també va estar a Conca un representant d'una de les penyes dins de la Federació de Penyes del Castelló i crec que és vicepresident, Carlos Flores. Carlos, què tal? Bona nit. Bona nit. Bueno, què? Se va fer llarg, no? El viatge de Conca o què? Se va fer llarg, sí, se va fer llarg i com moltes tantes vegades, pues fotuts al tornar perquè estem en una dinàmica que un dia fa fred, un dia fa calor, a veure si al final de la correguda fa calor i salen una categoria. Avui, demà, són dies de dol, no? De digerir un poquet que està la cosa difícil perquè aquesta és la realitat, però jo crec que a partir de dimecres tenim que xufar-se tots. Per cert, el Castelló este migdia, perquè era pràcticament migdia ja, ha comunicat que de nou aquestes 1.500 entrades que té un poc sobrants les posava a disposició dels socis i en una vesprada s'han esgotat totes. És a dir, que l'afició, Carlos, tira el carro. I és possible que, a més, com el Barça bé no crec que manegi molta afició visitant, encara se poden ficar les visitants, com va passar el dia del Peralada, encara n'hi ha més entrades perquè la gent acudisca a l'estadi. I al final ens queda això, hem de veure el gol mig ple o mig buit. Jo prefereixo venir al gol mig ple. N'hi ha que lluitar, efectivament, fins al final. Com sempre fem, quan estem començant, recordem l'alineació que va col·locar d'ici d'ahir Òscar Cano al camp de la Fuensanta. L'objectiu era guanyar i va premiar, jo crec, que com volien la gran majoria, entre ells crec que molts de nosaltres, l'equip que va guanyar 3-1 el Peralada. I teniu el mateix sistema, 4-4-2, la defensa en una única variant, va caure de l'equip Delgado en problemes musculars i va entrar... en este cas a Trusti, que jugar de central i no de lateral, el centre del camp idèntic, en Rubén Díez d'interior esquerra, Muguruza per davant de Rubén, doble mig centre en Gálvez i Castells, i dalt César Díaz i David Cubillas. Com dic, només un canvi, que és la tornada, després de complir aquest partit de suspensió de Neco, de Satrústegui, en lloc de Carlos Delgado, que Manolo, es va sorprendre a tots, perquè poquet abans de començar el calfament es van dir que tenia algun problemeta i se preferia resguardar-lo, no? Sí, bueno, nosaltres quan vam arribar allà, que va ser hora i mitja, ja estava vivint fora Carlos Delgado i va comentar això, que tenia uns problemes musculars i que millor descans, no? Sobretot per no empitjorar la lesió.
jo crec que és una decisió correcta. I bueno, l'alineació pues, més o menys és l'esperar, no? Sí, se canvi, jo crec que Neco igual haguera entrat en depriment de Ramon Verdú, perquè hasta ara pues, està contant que Òscar està contant més en Eco, però bueno, en línies generals és el que tots esperàvem, que repetirem més o menys la mateixa alineació. Manolo Ramos, que està a peu de camp, jo crec que d'ací 3 setmanes, si juguem en play-out, ho donem ja el títol de càmera oficial, perquè vas millorant, les coses són aixina. Quan la cosa estava complicada, ho dient, però que van millorant. Anem a veure aquestes imatges de la prèvia del partit, perquè hi ha una miqueta de tot. N'hi ha una foto a més que va fer Luis Pastor de la zona de tribuna perquè està de la llotja a Cormo, que diem per així. Sí, a més està ben indicat, tots els paperets. Allí estan ubicant-se ja. Està Juan Guerrero per allí, esperant un poc a veure què fa José Miguel Garrido. No? Encara no està ple, per exemple, Vicente Montesinos va arribar una miqueta més tard. Allí està Ángel Garrido, i allí està José Miguel Garrido, el màxim accionista, que ja feia un poc de cara de tensió, no? Sabia que era un partit molt important. Sí, sobretot, bueno, estaven tots, però faltaven, pues, Ángel, o des de que estaven en principi, que ja desgraciadament no està, i bueno, la veritat que també esperàvem a veure el saludo que se donaven entre ells, i se van saludar, però va ser així una miqueta fred, i cada un va passar al seu puesto sense ningú abraç, ni... I després en el camp també veien que n'hi havia diversos grups dins de la directiva que estaven completament separats uns dels altres. I caretes de tensió, Pepe? No fa careta com per a contar ningú xiste. No se pot estar d'una altra manera. I si l'afició patís, doncs també se patís en el palco. Això no cal dir-ho. El que ocorreix és que és sintomàtic el que està comentant ara Luis, que n'hi ha gent, famílies dins d'un vestuari, doncs ahir ja estem parlant de 20... i molts jugadors i gent de la cantera, però que n'hi hagi famílies dins d'un palco que són 10 o 12, doncs això ja també diu que la temporada no ha sigut tampoc tot el bonica que ens ha agradat. I hem acabat prescindint, no, anant-se en Àngel, anant-se en Pablo, anunciant d'aquelles maneres el president que també acabarà la temporada, el màxim accionista que no ha dubtat tampoc en desautoritzar-lo en moltes ocasions al president. Jo crec que no ha sigut la millor manera de mantenir l'estabilitat, si vols dir-ho d'alguna manera, també d'aquestes coses que no directament, però que indirectament també influeixen en els resultats esportius. La campanya ha sigut roïna en tots els sentits i esperem que s'acabi i que s'acabi bé per a poder després assenyalar les coses que ens han fet bé per a intentar corregir-les, no per altra cosa. Ahí veieu que Carlos va néixer en la senyera, que volíem que dona més sort que la rosa, però encara aixina no es va servir per a guanyar. Vull dir que al final així està molt bé els amuletos, els santuaris, les històries que se monta Luis allí, però si no fa els gols, la mare d'un de lledó jo crec que té coses molt més importants, no? En aquestes situacions al final ens hem d'agafar a qualsevol excusa, a qualsevol cosa, i el que ha dit antes Pepe, que si la pilota al final haguera entrat, la família dalt estaria tot perfecte, segur, baix estaria tot de lujo, la fissa estaria incontenta. No mos queda una altra cosa. I l'imatge m'he comunicat també de Manolo ahir en el cel, eh? Això va fer aposta, Manolo, se va aixir així o...? En el filtro, va ficar el filtro. Sí, el filtro. Està de tònica, és com i diu, mira, quina imatge més bona i ara que la pondo el castell, però no... O sigui, que va ser tu el que vas ficar nerviós al Marqueta, no? Que era el port de la Conquesa, no? Què li dius ahir? Ahir n'hi ha per uns quants que estem detrás patint. Ahir eren quants, allí, en els aficionats del Castelló, que estem tots patint molt, sobretot. Ahir no segur ningú, però quan vam passar per ahir n'hi ha ben... Sí, és que està ben just a l'altre costat. És curiós, este camp de la Fuensanta, ens explicava el nostre company, que per cert va fer la transmissió per als que vau seguir mitjançant l'aplicació de Castelló-La Manxa, que al fer la reforma van deixar el que era la tribuna antiga, en aquest costat, que estàs just de la porteria que hem vist ara que estava defensant el porter del Conquense, i l'altra nova, és a dir, que n'hi ha dos zones teixades com a curiositat en un camp i unes instal·lacions que són... Tenen lloc per tot arreu, tenen camp d'entrenament, la veritat que jo no sé ahir certament qui mana o qui no mana, si són amics o no, però que per al que és Conca s'ha quedat una instal·lació esportiva i un camp municipal molt bonic com és el de la Fuensanta. Bé, anem a veure els gols perquè el primer el feia el Castelló, mitja part, jo crec que el 31, crec, parlo de memòria, el moment en què va marcar Rafa Gálvez per al Castelló, una treta de banda. Sabem que Muguruza té molt de poderio en aquesta treta i ve Gálvez molt bé al primer pal. El gol és un gol molt bonic, eh, Néstor? Sí, la veritat que sí, busca el primer pal i Gálvez remata bastant bé, sí. Ivan, tu que eres entrenador, ahir és cert de Gálvez, del Castelló en l'acció a valor parat o algú s'adorm del Conquense? O una miqueta de tot?
Yo creo que se anticipa bien. Y aparte el Castellón en el juego aéreo va muy bien, tanto a favor como en contra. Yo creo que a balón parado tiene mucho potencial el Castellón y ahí tiene que aprovecharlo. També parla de memòria, però crec que avui la seva crònica, Enrique Ballester a Levante, parlava d'això, no? dels gols que ha marcat últimament el Castelló de cap. Curiós, eh? 7 de los últimos 8, creo que han sido de cabeza, me ha parecido leerlo también. 8 de 9. Tenemos, es una virtud que tenemos y creo que con los centrales que tenemos se ha aprovechado bastante poco, porque eso al final fue Paco que marcó la semana pasada regalón de cabeza, pero es raro que gente como Satrústegui, como Delgado, como Gálvez lleven tan poco bagaje goleador. Quizá que esos goles a lo mejor nos hubieran aportado alguna otra que otra victoria más. La gran cuestión es que cambia tan el partido de la primera a la segunda parte. En esa primera parte van a pasar 5 o 6 minutos en el 0-1 del Castelló y la gent allí comenzaba a xular a Lainez, li van dir de tot en aquesta primera part, jo pensava, i ells no xutaven de lluny, però que tampoc generaven massa perill per al Castelló. Jo vaig veure en aquesta primera part que el partit el guanyàvem sí o sí. I en la segona fan un canvi i t'empaten i ja te fas xicotet i inclús has de firmar l'empat com a bon resultat perquè haguera pogut ser pitjor. Per què et passa tot això, Manolo? A veure, jo al començament he patit molt perquè veia que el Castelló estava com si estigués engarrotant Donaia, no? La possessió del valor era del Conca, nosaltres estàvem ahir en el centre del camp, estàvem molt titubejant, jo veia moltes indecisions a Rafa Gálvez i a Marc Castells, però mira el que dona el marcar un gol, en el moment que dona el gol, el Conca se'n ve cap a baix i tu comences ja... Comences a pressionar, veies l'equip d'una altra manera, i com tu dius, així guanyarem el partit. I després comença la segona part, que n'hi ha dues ocasions claríssimes, una de Jairo i una de Muguruza, que és per marcar el 0-2 i ahir haguem tingut el partit, doncs no aconseguim materialitzar aquestes dues ocasions i d'ahir el passe, després ja molt bé, tinguem la lesió de Verdú, tenim la mala sort que ens marquen el gol justament quan estem en 10 i ahir el Castelló ja se va envidre baix, no? I jo crec que el problema que tenim dels jugadors és l'aspecte psicològic. Nosaltres vam estar a 3 metres del banquillo del Castelló i et puc assegurar que el míster no parava de dir als jugadors que tragueren la defensa, que estaven molt enculades, no? I tu veies que els jugadors no n'hi havia manera, tiraven 4 metres cap a davant i en un moment reculaven. I el míster el mateix, no n'hi havia manera. Jo crec que el problema és psicològic i de fet jo me guio un poquet en l'última jugada. Un jugador que sembla que ara porteria sense porter, que era Rubén... Això ho veurem perquè tenim la imatge i les opcions que té el jugador que munta la contra. Incomprensiblement no xuta a porteria, no? Jo crec que pren la pitjor decisió. I jo crec que això és falta de confiança. Sí. Anem a veure el gol que fan ells, però tornem a recordar el context. Ja havia fet un canvi per la lesió muscular de Cubillas, el Castelló havia entrat, Jairo, que no va afectar per res al dibuix, però... Verdú té una topada ahir en un jugador d'ells, crec que va ser en banda, va tornar així però no estava bé, al final és atès, el trauen del rectangle de joc, està just en la línia de fons de la porteria que defensava Álvaro Campos, el Castelló en 10, momentàniament se col·loca Rubén Díez de lateral esquerre i Satrústegui i Regalón són en aquest moment els centrals, és a dir, no fa el moviment Oscar Cano o els jugadors mateixos no se parlen i diuen, bueno, Satrústegui lateral, que baixi Gálvez o que baixi Castells i anem a aguantar fins que torni Verdú o que prenguin algun tipus de decisió. Bueno, estem en 10 i estan en 10 en aquesta situació, veig aquesta entrada a l'àrea del Castelló i acaba marcant Crisatos. Veiem aquest gol de l'empat. El tiro comença en 3 quarts, este jugador que se despenjava molt i que la posava bé i entre els dos centrals, jo no sé si va ser un desajust. Pot ser, Lluís, perquè estàs ahí en 10, claro, algú té que canviar d'ubicació, no agafes bé la marca, però és que remata sol el Crisantus. Sí, n'hi ha un desajust, els dos centrals molt oberts, un se va a tallar el valor, que no té cap intenció perquè no va anar ahí, tindria que haver reculat més, i l'altre sí que està aguantant la marca que l'he per darrere. Però bueno, entre els dos centrals una miqueta no s'aclarissen, però jo crec que el més negatiu és el que tu estàs dient, el de la banda de Rubén. És que l'entrenador jo crec que en aquesta situació no té que dir res, perquè ja Marc Castells ha jugat de central, el més lògic, i Satrús de lateral esquerre, o sigui, ahir ni l'entrenador, els mateixos jugadors, el que passa que també, i si canvia el tenen que haver fet ells, el que passa que el que diu Manolo també, jo ja fa setmanes que estic dient, estan molt mal de cap, o sigui, psicològicament estan molt tocats i quan tenen un colpet només, és complicat després tornar a salir el partit, però quan el porten per davant tampoc són capaços de materialitzar un altre gol per a matar el partit, o sigui que arribaran molts justos de jugadors de cap perquè la veritat que a qualsevol event que ne tingui que vagi en contra, la veritat que es fa molt de mal.
Ivan, ahir, sense ser dels jugadors del Conquense, d'ells, perquè fiquen una bona centrada dins de l'àrea, remata i bé, que al final se guanya el puesto. I el que busca és entrar lliure de marca com acaba passant. Rubén Díez, n'hi ha que dir que hi està bé lateral, però està ben col·locat, és a dir, hi està tancant la seva zona, possiblement falta un mig centre, no?, que acompanya els dos centrals, però jo no sé realment si és que ho fan bé ells, si és una combinació una miqueta de tot. Yo al principio de la imagen me da la sensación que Neco está marcando al número 9. Y cuando se da cuenta del centro es cuando sí. Tiene que hacer el cambio hacia el que mete el gol, al número 19. Y entonces a lo mejor ahí se produce quizás el desajuste. Bueno, el delantero sabe buscarse bien la vida al primer palo, pero bueno, sí que parece por lo menos molestarle, ¿no? Que al final el remate es muy plácido. Sí. El tema es que somos a pasar muchas vueltas en Guayne, Pepe, que es costa molt defensar tu fora de casa, tal conforme estàs, te fiques 0-1 i a la segona part se té que jugar molt perquè si a tu no t'interessa que se jugui. No sé, sempre acaba algun detall que acaba jugant en contra i han volat massa punts. Exactament. El tema dels detalls és el que estava comentant Ivan i per això són els que saben de futbol i nosaltres ens dediquem a disfrutar o a patir, però són detalls. I jo crec que potser també pequem de donar-li massa cas a la versió oficialista o guerrerista. És el que volen intentar fer-nos creure des del club, que n'hi ha una plantilla molt gran però que no està preparada per tindre aquesta ansietat de lluitar per els llocs darrers de la classificació i que per ahir ve, potser, la falta de confiança que diem. Jo és que negue la major, aquesta ansietat o aquesta falta de confiança, aquest patiment, aquesta ansietat o el que vulguis dir, això és el que tindrà el llaurador que no sap si plou o no plou i compraran la taronja o el treballador que està en l'andami i no sap si va caure. Però aquests senyors que estan cobrant religiosament i que venen en un prestigi, que venen en un currículum, jo no crec que tinguin aquest problema. I no estic carregant tintes contra els jugadors, però crec que després de 37 jornades estar ahí darrere i pensar que és un problema... En accions puntuals sí, però és un problema psicològic, o és un problema físic, o és un problema tàctic. Escolta, és que després de 37 jornades, o culpa de l'àrbit, no, després de 37 partits no podem tirar la culpa als altres. Haurem de pensar que, francament, que l'equip està on tenia que estar. Una vegada el baló xute va al poste i va fora, i una altra vegada va al poste i va dins. Però després de 37 partits o de 37 tirs al palo, la moneda s'equilibra. Quan tires tantes vegades la moneda a l'aire, l'estadística diu que està al lloc que ha d'estar. I el Castillo està on ha d'estar per mèrits propis. I en aquest cas són de mèrits. Els detalls, sí, correcte la precisió d'Ivan, correcta també, correctíssima, faltaria més el que diu Manolo, però no es fiquem excuses. Jo crec que n'hi ha equipo i tenien que fer alguna cosa més per a no arribar a aquesta situació. Insistís, vull que passi la jornada del diumenge per a buscar responsabilitats i demanar que se facin les coses millors. Jo no crec que això sigui ruïn per al Castelló, encara que alguns, evidentment, aprofitaran per dir que no són del Castelló, però això és habitual. Donem de mitjar a tots, que jo sé que n'hi ha gent que està molt pendenta. Bé, ho agraïm, que es vegin, tant els que es caen bé com els que no. Però, bueno, incidint un poquet en això, és cert, al final, si ha seguit tota la temporada... Ara mateixa, si en lloc d'empatar en el Coll haguem guanyat, segurament ho tindríem millor. Si haguem empatat i no haguem perdut en Sabadell, també ho tindríem millor. Possiblement en aquests tres punters que tindríem de més estaríem ja absolutament tranquils i pensant en la pròxima temporada i en l'última bala, que era la de Conca, que també sabíem. Perdona, i en això que estàs dient, que serien dos punters més o tres... Sí, però que són partits davant d'equips que són com tu. I seguiria sent una temporada absolutament desastrosa, perquè no estaria a l'altura del pressupost, de l'afició i de tot el que s'esperava. Però per almenys no estaríem allà agobiats. Sí, sí, perquè al remat així tots volem que guanyi este diumenge el Castelló i que se produïsquen aquestes combinacions que es donen la salvació sense passar pel play-out. Però algú me dia avui, bueno, és que l'Alcoyano no ha fet res i juga contra el Conquense, si el Conquense està motivat. Sí, però és que l'Alcoyano ve de guanyar en Peralada, fent tres gols fora de casa. I l'Alcoyano, de tots els que estan allà, tenia el calendari més complicat. I ara mateix està per damunt nostre, i haurà que donar-li també la valua que té. El que han fet és del Collao, per a mi, ser un equip molt inferior a l'equip que té ara mateix el Castelló. I ahir tenim Isabala, d'un Conquense que estava mig mort. I ara veureu les dues ocasions. M'imagino que la majoria les heu vistes. Però és que en l'1-1, en la recta final, tot i tot el que va ocórrer, els problemes, els canvis, etcètera, el tema psicològic que diu Manolo i que diu també Luis, tenim aquestes dues ocasions per a poder guanyar el partit. Anem a veure la primera d'elles. És una falta d'ells. Puja el porter, mireu-la allà al mig, la tira molt malament el seu company, César Díaz, que ho fa molt bé, obri, 2-2, sense porter. 2-2, ahir ja inclús, estava junt, però Muguruza se la pot jugar, però ahir
El control lo más agudo de Rubén, pero es que apura una jugada que, vamos, todo el mundo, hombre, es muy fácil torechar desde la barrera, eso está claro, ¿eh? Ni ha que estar ahí baix, ni ha que haber jugado muy poquito en los últimos partidos, etcétera, etcétera, que es un poco el contexto en el que está Rubén, que es el jugador que va a tindre la opción de aprovechar esa situación. Pero es que la mires y dices, es que si no fem això, ¿com tenim que guanyar fuera de casa? Que, tu la veus, ahir en ese moment ja tens pa xutar, no? Jo vull pensar això, que jo no sabia què fer, pobre Rubén, en aquest moment. No és un jugador que deu d'estar acostumbrat a aquestes situacions, recordem que és un defensa, però bueno, són, al final penses que molts aficionats dient és que no volen guanyar, és que s'ha demostrat al final del partit. Jo et puc assegurar que estem allí i ho vam veure tots. Van eixir jugadors, van eixir molt fotuts, van eixir jugadors hasta plorant, no? De veure aquesta situació. Jo te vaig dir, jo inclús he recibit un missatge d'un jugador dient, Manolo, disculpeu, però no vos mereixeu el que està passant, el que estem fent, els jugadors estem fotuts, perquè no mos esteixin les coses i som conscients d'aquesta situació, no? Llavors és un tema que n'hi ha que confiar en els jugadors, jo no crec que això se faci aposta, jo crec que és la situació. No, els jugadors no se puede dudar, perquè la setmana passada estuvieron viniendo prácticamente muchos jugadores de la plantilla viendo a todo el fútbol base, y cuando notabas que se producían preguntas y hablaban ellos, notabas que estaban preocupados. Y era un día entre semana, un martes, un jueves, sí, donde no está la tensión del partido, y notas que los jugadores, no hay ningún jugador que salga a perder, jamás en la vida. Jamás en la vida un jugador salga a perder. Lo que pasa es que están jugando, pues seguramente con muchísima, muchísima presión, que al final esto es lo que tiene Castellón, y posiblemente eso pues en algún momento hace que las cosas no le salgan, como esa última jugada, pues que nos parece un poquito surrealista, el no tirar o no acabar metiendo gol cuando no había portero, y posiblemente sea causa de... Surrealista me parece la explicación de Óscar Cano, diciendo que luego le dijo el jugador que no había visto que el portero estaba debajo de la portería. Si le ha dicho el jugador Óscar Cano, Pero mira el jugador, si es que va a correr al costado de ahí, el portero. A ver si pueden poner una otra vuelta a la acción. El mejor de todo es que el que tiene que centrar la falta, veo que sea un porter, va a rematar y no se espera ni a que se coloque. Anterior, el inicio del... de la treta de falta. Pues imaginaros si nos ponemos al revés. Ahí, mira, se entra y el portero encara está, no veo ni el balón, el portero, ahí se dona contra el portero, dice, han perdido el balón. Te imaginas que Muguruza, que va al costado, diu que no veo al portero, que com no veus que no está ficado el portero si no hi ha ningún portero. No el veo al portero porque está a la esquina. Te corre per la red. Corre y veo la portería, ¿no? Muguruza está muy lluny ahí, ¿no, Carlos? Pero a buscar el llançament de portería, y tienes que ser, vamos, fuera de serie, pero hacer el gol desde 35 metros. El control, cuando recibe la pelota, el control se le va un poquito escorado, entonces ya pierde a lo mejor la perspectiva de la portería, el defensa se pone bajo los palos. No puede disparar, ¿eh? Pero claro, desde aquí está claro que todos hacemos el gol, pero minuto 90 y luego lo que hablamos, psicológicamente el equipo está tocado. Quizás esa jugada le cae a César y va para adentro esa pelota, le cae a Rubén y... Es que a mí ya hay que decir que el inicio del contraataque, mireu, hi ha un rebuig orientat de cap i la dona a César, César controla i ràpidament troba el forat. Això està molt ben fet. A partir d'ahí, el que teòricament és més fàcil de fer, no, Iván, és el que no fem bé. Sí, però el que passa és que si hubiera tirado tanto Muguruza como Rubén y no hubiera sido gol, todo el mundo estuviéramos pensando, mira, en la jugada llegan 4 o 5 al rechazo. Tal cual. Llegan 4 o 5 al área, entonces siempre estarías pensando lo que no ha ocurrido, es decir, exigimos que sea gol, piensas que es muy fácil, Rubén no ve claro a lo mejor el poder tirar, pero si te fijas llegan 4, entonces al final dices, sí, podía haber tirado, pero también llegan 4. Es que aquí el toque que hace... No ve el portero en la portería, eso me choca. Yo no me lo creo. Yo no me lo creo. Falta de concentración, de no decir ya cuando va a subir el portero, ojo, que está subiendo el portero, ¿eh? Luis Aseu Benevolent ha dit surrealista, es un eufemisme, es una chorrada. Es una chorrada. Yo insistís que l'ansietat, la pressió, tot el que ho estava apuntant, jo estic d'acord amb tot, però permetiu que afegim un argument més, una falta de qualitat. Mireu com César sí que ha fet el que tenia que fer, i de primeres, i sense error, i veient la jugada, i ahir ha projectat tot el que ha fet durant la temporada, i has vist que és un reforç de veres, sí que és un jugador important. Els altres veus que es costa i que fan molta voluntat, el treball dels jugadors és inqüestionable. La implicació, estic segur que van haver llàgrimes, però si estem ahir per alguna cosa... Sí, no, Pepe, a veure, així no discutís ningú que estem on ho mereixem, no? El que passa és que jo crec que ahir, aquesta ocasió, per exemple, li arriba un jugador que no està acostumbrat a plantar-se davant de la porteria. Com tu dius, millor arriba César, o jo què sé, o per exemple Jairo... El que no està acostumbrat, sóc jo. No, ja, però ahir encontrar-se en una situació... A veure, el que hagués jugat a futbol, i no és el mateix si tu poses un delanter a defendre, no s'encontrarà tan còmode
com si està atacant, i el mateix que el passa un defensa estarà més còmodo defendent que a la porteria, perquè són situacions que tu durant un partit un defensa al millor li passa una vegada o dos durant tota la temporada. Entonces, jo en això no estic excusant-lo, no? Però que, que a veure, i està clar que ell no ho ha fet aposta, ha pres la pitjor decisió que podia prendre. Igual, potser hagués pres una altra i hagués sigut la millor, però en el nostre cas, com no ha sigut beneficiós per al Castelló, doncs per això ho comentem, jo crec que se va equivocar i no va ser aposta el que va prendre aquesta decisió. Això, jo crec que és el que diu ell, per falta de nivell, és que això li hagués passat al 70% dels jugadors que jugaven al Castelló. Qui ho hagués pogut fer bé? César... Si li cal balón a César, no hubiera dudado, me refiero... En su mente hubiera estado el gol, hubiera estado la portería, porque al final el delantero lleva el gol en la sangre y es un jugador que está en racha y lleva siete goles, y si le hubiera caído a él, hubiera tirado de medio campo seguramente, porque sí que lleva esa inercia, esa confianza en cada gol. Cualquier delantero, Iván, luego hay una jugada que Rubén Ramos dispara desde fuera. Yo estoy en la perfecta, igual lo veo, y el problema es que le pega con el empeine, si a lo mejor le pega con el interior en rosca, va a portería. Es una jugada que creo, no sé si es posterior o anterior. También es otra cosa que el portero, es que la que cae el portero, que va... Sí, sí, anem a abrir la segona. La siguiente. Claro, un delantero está acostumbrado. Yo creo que aquí me la coge Rafa Gálvez y Rafa Gálvez le pega. Cualquier ahí delantero. Está la rematada de Jairo al Espai, el portero que perde el balón, y ahora el portero se fa cabarrer, cau a terra, y ahí es... on se va el valor, és 10 el que li pega, crec que és... 10 o Rubén Ramos? Sí, sí, no, Rubén Ramos està ahí a la part inferior de la pantalla. És una atracció en la que, bueno, el Marqueta este, jo, de veres, perquè mira a l'esquerra, ara mira i... No, Rubén Ríez no és el que dona el valor. No, no, Rubén 10 és este, és el 10, el que està pegant. Ah, bueno, vale, ja me l'he terminat, és que està jo en la decisió. Sí, suposa que és... Se supone que es un tío que tiene un guan en la cama. Claro, se supone, pero si le peguen el interior, nosotros estamos ahí, sin un poquito de enrosca a colocarla, el portero no está bien, cara está bien arreglando. Lo que pasa es que también el balón se le quede muy pegado al peu, entonces es muy complicado también donar-li bé al balón. Porque son dos jugadas que al final te acaben marcando, es decir, que así no se trata de decir que la culpa es de Rubén García, que si Rubén Díez, que si un, que si el otro, pero es que... Tal conforme anem de justets en la puntuació, Carlos, al final és que tu te donen esta facilitat i si l'aprofites tu traus el cap definitivament. Jo crec que resume lo que ha sido la temporada, las dos acciones, es un cúmulo de despropósitos, todo, que en cualquier otra situación o cualquier otra dinámica ganas el partido 1-3 y te vas a casa contento y no hay manera, no sé, no me lo puedo explicar, sobre todo la primera. Esta, un César, cuando cae el portero no lo ve, abre y el otro remata bien, pero la primera es que es muy clara, es que somos cuatro contra dos defensas. Es que eso tiene que acabar en gol, sí o sí. No se puede perdonar estas ocasiones jugándote lo que te estás jugando. Este lo eche, pot ser pitjor encara. Te puedo pedir desde la banqueta que tenim que marcar el gol, nos fa falta un gol y tindrà més pressió encara estos jugadores. Y ya veurem com se sortiran del compromís. Creo que, por desgracia, este año, poquitos goles a favor, ¿no? Si no me equivoco, han sido 34. Sí, sí, 34. Sí, sí. Es normal que solo por los goles a favor, que estés ahí abajo. Necesitas más. Sí. Este equipo, quan rep un gol, es muy complicado. De hecho, només han hagut dos vegades en el que portem de temporada, que el Castell ha fet tres gols. Va ser 3-0 a casa davant de l'Alcoyano, sent Guti entrenador, i l'altre dia davant del Peralada. I l'altre dia és l'única remuntada en el que va de temporada. L'única. A veure, normalment una temporada, doncs un dia... Al revés, el número de vegades que ens han remuntat a nosaltres. Clar, el número de vegades que ens han marcat passant del temps. Que a veure, que en aquest moment estigues nerviós, té sentit, perquè t'estàs jugant moltes coses. Però és que hem estat molts partits nerviosos, el tema és ixe. Que ara, doncs, a Rubén Díaz li cau el valor, minut 93 de partit, vols col·locar-la dins de porteria, doncs no té ixe, em va perdre damunt del travesser. Bueno, vale, la tensió, tot el que tu vulgues, però hi fa dos mesos. Doncs imagina't el que ens espera este fin de setmana. Al final... Castalea, yo la semana pasada viendo el partido íbamos perdiendo, a la media parte parecía que hubo un poquito de silbidos o tímidos, empieza el partido, remontamos y con la gente que estaba viéndolo yo dije, verás como cuando hay un córner en contra se producirá tensión, se generó un silencio en Castalea que se podía cortar con, vamos, había muchísima tensión, pues pensar que esta semana el Barça, algún córner, alguna falta, algo te va a llegar, seguro, con lo cual hay que estar muy preparados, sobre todo los jugadores psicológicamente, de lo que les espera, de que no va a ser fácil. Que puede estar hasta la posibilidad de que el Barcelona se adelante. Pues si tienes que ganar, tienes que sacar fuerzas de donde sea y psicológicamente estar preparado a que eso puede ocurrir. O que al minuto 90 haya un penalti a favor. Y el último o el penúltimo, no, creo recordar que creo que lo fallamos. O sea, al final tienes que estar preparado, que esa posibilidad existe y puede pasar y que sea la salvación. Pues habrá que trabajarlo durante la semana. Sí. Anem a veure imatges de qüestions que va passar al final del partit. Abans, al principi del programa, veieu esa... esa xicoteta reunió que hi havia ahir,
José Miguel Garrido se'n va anar cap a dins del vestidor, no? Crec, a parlar amb els futbolistes, no? Una volta acabat, i ahí van quedar la resta, Òscar Cano mirant cap a baix. M'imagino que tots consulten en el mòbil un poc com havia anat, no? Tot, no? Estem tots ahí mirant el mòbil i, efectivament, a sobre se va acabar el partit, José Miguel Garrido va entrar al vestuari. No n'hi havia ningú directiu més, a sobre estava ahí, perquè tots estaven fora, està Toni Manchado, Guerrero, que són els que més o menys estan ahí en el jugador. Pues segur que va ser, o deia ser una reunió de jugadors en el màxim accionista. Sí. I ahí això, és que estem no a soles la directiva, sinó la gent que estem tots per ahí, algun aficionat i algun periodista més, pues despoques que van acompanyar al Castelló, pues sí, estàvem mirant els telèfonos, comentant les possibles combinacions que n'hi haven, i la veritat que la informació no eren gent positives. Sí. Home, pues imagina, no? És que estan ahí, si estaran preocupats pel que té que vindre el pròxim diumenge a partir de les 6 de la vesprada. Que és difícil, sí, però també ho serà, com sempre. No ho tindrà fàcil el Teruel en Cornellà, no ho tindrà fàcil, espere, el Sabadell en Olot, no ho tens fàcil el València-Mestalla a casa davant de l'Espanyol, que se juga a play-off. És a dir, que als altres també es costarà guanyar i n'hi ha que fer els deures. Exacte, i n'hi hauria que incidir, perquè pareixerà que parlem sempre en negatiu, i no vull que se doni aquesta sensació. Segur que alguns d'aquests equips, per no dir quasi tots, se canviarien per la situació actual del Castellà. Jugar en casa davant de 12.000, 13.000 persones. Jo el que et volia preguntar, Pepe, tu que tens molt bona relació, no sé si va ser Pedro o algú de la seva època, que aquest tipus de partits, inclús Toni, que ahir hi és el delegat del Castelló, i per cert, hi ha que dir que Toni Manchado és jugador, jo entenc que no tinguin ganes de romansos, però Toni Manchado va eixir a la zona on estaven ells i es va dir, aneu cap allà a agrair a l'afició que s'ha pegat 800 quilòmetres, que està allà al sol 3 hores i que vos ha donat suport, que ara estaran cabrejats i potser algú vos diu alguna coseta. Bueno, però en general hi ha que donar-li gràcies a l'afició del Castelló i bé per Toni Manchado per estar pendent d'aquestes coses, perquè al final això ho té que comprendre gent de casa. Manchado és de Sabadell, però porta anys així com per a pensar que és un mes de Castelló. Dic això perquè en aquella època, quan jugaves davant d'un filial i te jugaves de veritat coses, doncs els xiquets del Barça que són molt bons, ja que dius, escolta tu vols fer la pretemporada tranquil·let, no? I que te veig a bé el que estiga, no sé si serà Valverde o Pepito. No, no, però és que és veritat, és que no podem ser igual de mollers que un equip filial que té la temporada feta. Ahir hi ha gent que és pare de família en la plantilla del Castelló. Això és de què, vore? Jo recordo un partit del Villarreal contra el Barça B, que estava entonces Christiansen, que crec que acaba de convocar-lo per la selecció, per primera vegada un jugador de segona divisió convocat per la selecció. Estava en el Barça B, en segona. I en el Villarreal estava Ibeas de lateral dret, Alfredo de lateral esquerre. I el van convidar obertament a que si volia jugar el partit de la selecció, que se dedicara a una altra cosa i que no jugara aquest dia. I no va jugar. Bueno, això no sé si vols dir aquests xicotets detalls que fan que el futbol té una miqueta d'història al darrere, que no és només la pilota, que n'hi ha molta intrahistòria, que diem, i que aquests detalls a vegades també se poden guanyar partits. Jo crec que aquesta pressió, traslladar-la al filial i ajudar-la a espantejar una miqueta acabar el resultat, jo crec que val tot. Sí. Això ho ha parlat alguna volta a la ràdio, Ivan, que tu has jugat a futbol i n'hi ha partits en els que et dones compte quan eres jovenet, no?, que dius, així puc anar a per la pelota, però alguna, no?, alguna acogida puc tindre, no? Yo es el miedo que me da, porque al final te das cuenta y cuando has estado años en vestuarios, cuando coges un equipo lleno de veteranos, llega el último partido y si lo tienes hecho, la gente está pensando de irse para casa, que acabe el último partido, no sea que me lesione algo ahora y que me tire todo el verano con muletas. Pero es un filial donde la gente quiere hacer méritos para que le den el paso arriba, un filial del Barcelona, es decir, todo eso va a ser difícil, que por más que los intentes intimidar y todo eso, que los chavales no vengan aquí a correr, a hacer su partido. No creo que peleen un balón más ni más ni menos, pero harán su partido y te enfrentas a un gran equipo. Ese es el miedo que me da a mí. Sí. Bueno, de seguida por les poquetes jugades polémiques que van tindre lloc a ir a la Fuensanta, pero abans, Néstor, avui he ficat una pregunta facilita del reglament, no? Volem comprovar com van de reglament. Com sempre, facilita. Bueno, doncs anem amb ella, si te pareix. La pregunta d'esta setmana és, a veure, un jugador es penja del travesser per aclarir, això que ho ha dit, per aclarir un llançament a porta impedint que es marqui un gol, d'acord? No sé, està a traducció. A veure, explica'm-ho perquè no està molt ben redactat, a veure. Què és el que intentes dir-nos, a veure? La jugada és, s'entra o tira a porta un jugador contrari i el defensor es penja del travesser i despeja de cap o en el peu. Ah, vale, però penja del travesser. Sí, evitant el gol. Sí, les opcions que planteges quines són? Anem a veure, companys, opcions per a aquesta pregunta de...
Ahí estàs. No, la renovació, les quatre renovacions seria, bueno, la A seria continuï el joc, normal. Sí, no passa res. No passa res. La B, tir lliure indirecte, l'opció C era penalti i l'opció D, Balotelli. Pot tenir un durat. Mm-hmm. Bueno, alguna és un poc aixina forta, no? O què? Sí. La decisió. Però bueno, està per a que... per a que em cavile, no? Manol, per exemple, tu, que... fàcil, vull dir. Bé, fàcil no, però no és una acció que se... Que se dona massa voltes. Que no, per això, una... per descart, pues tinc una. Per descart. Tu, Lluís? Jo... Cuidado això... que avui te'n preguntaré el primer, vull dir, no jugues a això de dir el que diu Manolo, perquè si eres tu el primer, tindràs que ser tu el primer en dir-ho, No, jo preguntaria, això ho han canviat fa poc o sempre ha sigut així? Això jo sempre ho he estudiat així. Vale, perfecte. No pati variacions. No me digueu el que penseu, jo vos preguntaré a la part final. Carlos? Jo estic entre dos, però bueno, si tinc que contestar la tinc clara, crec. Igual. També? Ho has vist alguna volta, això? No, jo crec que està claríssim. El jugador el que n'ha de fer és regalar-li una participació al jugador en qüestió i que se dediqui al circo i al funambulisme. Perquè, no. Si dius que no tenen el cap fresc per poder fer algunes jugades i triar la millor opció, imagina't per pensar en penjar el travesser per poder despejar. Home, si deixin no molt gran, pues, igual... Se penja en el bot i por mucha. El Higuita no para de penal en el escorpió. Oliver i Benji, no? Sí. No estem per a... Però bueno, després resoltem. Això sempre són rares hasta que alguna vegada passe algo. Clar. Si el reglament no contempla és perquè se pot donar el cas, no? Claro. Que anem a veure les... N'hi ha tres jugades, Néstor. Sí. Avui vam seleccionar tres jugades. Dos possibles mans en àrea del Castelló i una que té doble recorregut. Anem a veure la primera jugada polèmica d'ahir a la Fuensanta. Una de possibles mans, eh? El baló ve a l'àrea... I ahí, quan se gira el jugador, li pega a Gálvez. Ho van demanar moltíssim en la graderia on està de nosaltres, Lluís, esta jugada. Jo, la veritat que no... La mà està... Dóna la sensació que està pegada, no? O què? Hombre, pegada... O la trau. Pegada no està. No? A veure. Ah, pues no. Jo crec que, francament, que... Ah, pues no. Les coses com són. El jugador, és que no, és el braç, és que està, s'inclina una miqueta, està buscant-ho. Ara que està ampliada la imatge, té raó, tens bona vista, Néstor. Sí, no, que ho he vist repetir diverses vegades i m'ha aparegut el penalti. El que passa és que està molt prop el delantero de defensa. El que passa és que és un moviment estrany, no? No se pot dir que es reflexe, no? O què? A veure, per castigar les mans, tens que mirar que la pilota vagi al braç i no al braç de la pilota, tal, que estigui a prop o junt en defensa del davanter... Claro, ja que mira... Jo no sé si arriba a ser voluntari, això és el que sí... Però per exemple no pot ser d'un rechaz, perquè talla Gálvez i li pegue al peu del contrari i entonces li rebote la mà. Lo que està clar és que Rafa Gálvez estira un poquet, fa un moviment en la mà i un poquet estrany. L'any que ve això serà penalti seguríssim. Sí? Segons el que volen dir que volen castigar els mans. I ens en segona B acceptem. Sí, sí, sí. L'any que ve, començant de zero, Veus, ahí talla, Jo crec que és penal, Si pite penalti no passa res. És lo de sempre, lo que parlem sempre. Si ha resultat al revés. Si te la fan en l'altra àrea, mitja grada que veig del camp. Si arribes al revés, penal, però com una casa. Jo crec que el gest que fa no és molt natural, no és. Hasta Lluís diu que és penalti, imagina't. Però tu és penal, Manolo? A veure, sí, claro. L'únic que tinc és que si li rebote a la cama del rival, perquè no fa una acció en jugar, jo crec que li rebote. El rival jo crec que li pega el valor sense voler, o no vol fer això. Claro, és el dubte que tinc ahí, que ve d'un rechaz, entonces si ve d'un rechaz, corregiment no és penalti. Però un rechaz d'ell mateixa seria... Però això també vol dir que és un rechaz ahí, també pots considerar que no... que és involuntari, és un acto reflejo. No és que hagi volgut tirar la porta i tu estrenes la mà, tampoc. És molt interpretable. Jo pitaria penalti pel gesto de Rafa Gálvez al manejar la mà, que és quan toca el valor. Si a lo millor no hagués tocat, no hagués fet aquest gesto, diria que no, però hagués fet aquest gesto... Jo crec que hem tingut sort en aquesta decisió de no pitar. Bueno, ja hem tingut prou mala sort en el tema del porter, que ha fallat i no hem pogut aprofitar-ho. L'àrbitre està a 5 metres. Sí, l'àrbitre està prou. Mejor és impossible, o sea que si... Imagino que la sensació de l'àrbitre en aquest moment seria del rebote, del despejar Gálvez. Porque lo que toca la mano... Dona compte, Pepe, com està escrit el reglament de futbol, que tot és interpretable, és a dir, que així... Home, és... En permís de l'assistent. Ha sigut un fenomen el que va escriure el reglament. El gremi arbitral també se mereix un homenatge perquè no han ajudat a aclarir moltes vegades les històries. Però, evidentment,
Jo crec que esteu parlant de l'acte reflex, el millor podria ser replegar braç, no, però és que així està estirant. Encara que vinga del rebot, jo crec que és directament fàcil pitar-lo. Sí. En ordre cronològic, l'altra jugada és la que vos dia jo, que Aïnya, una possible targeta groga que l'àrbitre obvia, crec que és un agarró claríssim a César Díaz d'un jugador del Conquense per evitar l'arribada del Castellà Manxec. Anem a veure aquesta jugada. Ahí està, agarrant-lo, el tomba, i després hi ha la segona part, en el valor dins l'àrea, i a mi em dona la sensació que Jairo, el defensa, no sé si és que no l'ha vist o no, però acaba arrollant-lo. Ahí hi ha dues coses. Sí. A veure, Néstor, per parts, és targeta, no? A César Díaz, claríssima, no? La targeta era claríssima, però vamos, claríssima, claríssima. A veure, ahí per un costat, tindria que haver-lo amonestat després, i després la jugada seguís, que està bé, aplicar la llei de l'habitatge. Que ha tirat el cap. Ho veu, l'àrbitre ho veu. Bueno, es que yo no lo sé, no le iba a traer la tarjeta después, ahí no, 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 no. Y el veo, como el tombe. Pero ahí fa bien no parar el show, ¿no, Néstor? Sí, con el hidraventaje, la tercera hora. Bueno, pues ahí, descaradamente, tomba a terra. Y anem a ver la segunda parte de la jugada, que es la que a mí me genera dubtes, ¿no? Porque el balón, después de agarró, el posa a Muguruza, el spy, no hay fuera de jumper res, y el defensa que yo creo que fa tard al desmarc, puede tombar a terra a... Bueno, pot tombar, no? Tomba a terra. La rolla. A Jairo. Per a tu és suficient i s'espenta per a xular penal o no? Jo et dic una cosa. Ixa la típica a Luis Suárez i la piten. Sí. Que molt dèbil, Luis Suárez. No, bueno, jo no sé si és dèbil o... No, però és que és de veres. És a dir, és una espenta sí o no? Sí. Té intenció de xugar el baló el Maxi? Una càrrega, una espenta, no sé. És que també... Tu no l'hagués xulat penal. Interpretable. Tu no l'hagués xulat. No, com se trata de mullar-se, a Luis Suárez li poden pitar, però en Anfield no. Exacte. I per mi és penalti i expulsió. Expulsió? La d'antes. Ah, ja. Per així què diu, Manolo, penal? No, per mi no. No? No. Per a mi sí. Jo crec que la rolla, eh? Si l'hagués arribat el valor, és que jo crec que potser l'Arvin ni ho ha vist, està mirant el valor. O sigui, tu penses que com no pot arribar el valor, encara que el tomben no és res. I és que tombar-lo jo, per a mi li fa una càrrega. Bueno, doncs Jairo me dius que és un 90, eh? Escolta que... Però està molt dèbil. Penal, Carlos? Jo crec que no, i a més perquè ell tampoc el demana. Això en un jugador en seguida se veu. Però és que jugava en casa, no podia demanar-lo. Ell està manejat, jo en casa. Ivan? Jo per a mi no. Tampoc? No, jo crec que hi ha una càrrega, van fuerte. Està clar que el jugador del Conquense tiene claro que tiene que evitar que Jairo llegue al balón, pero es que al final el balón en ningún momento llega. Yo creo que cargas de esas hay muchas. Posiblemente, a lo mejor fuera del área, hubiera dicho el árbitro, pues veo la falta. Pero dentro del área, castigar eso como un penalti, si fuera al revés, te diría que no. Eso es lo que habéis comentado antes. Molestar para que no remate cómodo un jugador, una carga... Es que el contacto existe en el fútbol. Claro, claro, al final, claro. Todos los corners, cuando alguien va a intentar dar dos pasos, siempre hay alguien que te está cogiendo para que no los des. Entonces, cada jugada pitaría es penalti. Creo que es... Pero yo creo que Jairo sí que le guaña la posición y ni a un momento ahí... Que el tombe, yo creo que sí. Penal, ¿no? Vale. Sí. Bueno, pues, Diego Tosque ha acertado. Yo era chula penal. No, no, no. A tú también. Yo penal. Es que nosaltres feia calor, eh? Per nosaltres anàvem a la bufanda. A Coca, com n'hi ha que anar, n'hi ha que anar a la bufanda. No té res que vore que arribi el baló, no? Això pareix que siga, en lloc de Castellà Directe, Fuensanta Directo. Bon pareix de tot, que l'àrbitre va estar extraordinari. Abans també estàvem pitant-lo, eh? El penal de Galvez. Si mos haguem pitat dos penaltis que heu dit aquesta temporada, el play-off no, però millor la Copa del Rei sí que la podrien jugar, eh? I guanyar-la, i guanyar-la. I estaries enfadat, tu? No. Ah, estaria ja pensant, a veure si, eh, o no? Entre Septi i això sí que podrien quedar. Claro, claro. I després hi ha una altra mà que van demanar a Castells, allí en la Fuensanta, que per cert sempre passa igual. Quan marquem abans, se veu que cridem molt el gol, quan cantem el gol per la ràdio, i després quan ens empaten se xiren tots cap a nosaltres. No, no, ahí està l'altre equip, eh? No està així. Anem a veure aquesta jugada on... També en un retruc demanen la mà de Marc Castells. Jo crec que ahí sí que li pega... En el hombro, no? Muscle? Ho s'havia dit, eh? No, ahí no hi ha res. De fet, jo crec que no és ni dins de l'àrea, eh? No? El que és la zona on li pega el baló... Hi hauria que mirar una vista lateral. Con el bar. Res, no? Encerta la... Nada. Siga.
El ambiente va a estar espectacular, Luis. El árbitro va a estar lo montón. Mejor del partido, desde la tele, que no siga del Castelló, va a ser el árbitro y el porter Marqueta. Y además le talle un contraataque al Conquense, que en fin, eso le piten al Castelló y mola que le mincha, seguro. Sí, ¿no? Pero el árbitro, todas las gracias. Bueno, pues el árbitro, una cosa, antes de poner el chugas, a mí me parece que va a hacer un buen arbitraje. Sí. También tengo una cosa, el 2X lo van a poner fácil, ¿eh? Yo, de fet, jugáis ahí sin alama de Galve, nosotros estamos a atrapar, ni me vas a donar counter, y la segunda de Jairo sí que van a poner que no era penalti. Espera, que no... ahora anem a llegir guasos, pero abans, per estar bé del tot el árbitro, que tengo que chular algún penal. Pepe, a nuestro favor. Entonces ya, que seguro. Entonces ya le fem hijo adoptivo de la final y de la falta. Tenía que marcarlo, ¿eh? Bueno, la quieren fer, seguro. Sí. Anem a veure, companys, per ahí es guasos que s'arriben al 601-413-660, 601-413-660. Entre tots els que participeu, al final del programa farem el sorteig d'aquesta camiseta. Anem a veure si podem veure les lletres, però podria llegir-la. Ahí està. Una pregunta. ¿Sabéis si en el periódico Mediterráneo se han enterado ya de que aún ganando podemos bajar el domingo en un triple empate con Valencia y Teruel? ¡Qué vergüenza! Pues yo estoy convencido que sabe totes les combinacions com les ha buscat els tots els companys de mitjans de comunicació, però bueno, aquests temes jo crec que són otra ventanilla, és a dir, així nosaltres prou fem d'ocupar-nos de lo nostre. Hola, buenas noches. Llevamos toda la temporada sufriendo y ha visto el partido de ayer que ni sin portero marcan ya es de risa. Espero que contra el Barcelona B ganemos y también que el Teruel, Egea y Valencia Mestalla pierdan porque por mucho ganar igual bajamos. El Barcelona no nos lo pondrá muy fácil, la verdad, pero hasta el final estaremos con ello. Pam, pam, orellut. Así hay que decir, Carlos, que como a mínimo era la entrada del día del Peralada o pueden ya ver en cara Meschen. Bueno, si se han agotado todas las entradas, pues a ver si la gente se anima, porque ya es la... Pero ya eso del socis que no lleven el Seyef, ¿eso por qué es? ¿Porque no os convee? ¿Porque no volen? ¿O por qué? Yo creo que también es porque habrá gente que la cultura de hacer eso aquí no se lleva. Igual no sabemos cómo hay que hacerlo, pero yo creo que es el momento... El club tendría que explicarlo de otra manera y que la gente fuera consciente de que si no vas, en esa situación que estamos, tiene que ir todo el mundo al campo, que vaya otra persona. Sí. Sí, pero normalment, jo per exemple, l'altra setmana no vaig anar, pues, els dos passes que tinc jo, pues, es torna a una altra persona i es pot aprofitar. El que oficialment, això ara se pot alliberar, no? Oficialment. Sí. Això ho està fent gent? No, però això pregunte, que pareix que no és una mesura que ha aixecat massa, la veritat. Històricament el que s'ha fet sempre és això, donar-li a una amiga, a un familiar i ja està. Això d'alliberar, perquè és que una cosa que t'obliga a anar al club, si fiques, no diré que siga complicat, però si fiques dificultats, doncs la gent no s'estira. Jo crec que és més fàcil l'altre, doncs donar-lo a un amic o a un familiar i que no se perga el seient i sobretot que contribuïsca a ampliar i animar. Però la persona que llibera això té una compensació o alguna cosa? Sí, sí. No és molt gran, però bueno, és una compensació. Però clar, que si no el club està guanyant doble, diguem, però tu torna a vendre l'entrada, tindrà que donar-te una... L'abonat que llibera, a veure, no sé ara el percentatge que és, però sí que té una compensació a descomptar de l'abono de la següent temporada. Molta gent igual ni ho sap, no sé, o no s'ha publicitat. No. No s'ha publicitat massa, no? Jo crec que sí s'ha dit, però no sé si suficient com per a que arribi a tots els abonats, això sí que és difícil de saber. Més guasses per allà, a veure, què més dieu? Pregunta a Manolo. ¿Qui fa millor parella a la xespa, tu i Tónico o Regalón i Delgado? Home, com a parella defensiva, Regalón i Delgado. Com a parella de periodistes, Tónico i jo. I en fills d'ells també. Sí, perquè a més s'avenen, per a sopar i això, s'avenen. S'ha buscat bon restaurant, també diria que dir-ho, que quan anem a un lloc ja s'encarrega el restaurant i s'ha buscat bon lloc. Sí, senyor, esteu avinguts. Per cert, salutacions a Toni, que crec que està veient-nos des de molt lluny, no? Està en Alemanya ja, no? Sí, està en Alemanya. Està bé que treballes de quan en quan, no està mal tu. Més whatsapps. Buenas noches, soy uno de los 1000 de Cuenca y como todo salí muy decepcionado con el juego. Si se puede llamar así lo que ofrecieron en el campo del equipo. Pero hay que seguir animando, somos la mejor afición y hay que transmitirles magia para que se obre el milagro. Pues sí, ya que remar fins al final. Así ya que dir, Luis, que... Hi ha molta gent que va i ve, però el club estarà així sempre i els que van sempre al futbol, doncs aniran sempre al futbol. Ojalà sigui en segona B, millor en segona, sensacional seria en primera d'ací un temps, però la nostra realitat és que hem de patir molt. Sí, per això l'aficionat té que anar a l'últim partit i té que apretar l'animal, perquè els jugadors l'any que ve potser no estan així, però ells tornaran a Castalia i quan més alt estigui l'equip serà millor per tots. Més qüestions?
Anem amb un altre WhatsApp, companys. Buenas noches a todos. Decirle al equipo que siga hacia adelante, que se cae, pero hay que levantarse, por ellos y por los aficionados. Solo esta tarde hemos estado una hora de cola para retirar las entradas de socios. A ganar al Barcelona ahora más que nunca. Adelante y pam, pam, Orellut. Hombre, a mí me consta que Ñachen, que tenía interés en el tema de las entradas, que se ha enterado una miqueta tarde y que per ahí, per la vía de les dos de cada abonat, ya no va a ser posible. ¿Van a cosas alguna a la venda o algo? El día del Peralada, como no vino afición de visitante, la zona visitante se agotó para la afición. Sí, pero hay 250 localidades, no es más, ¿no? No, si no hay mucho más, pues si no se liberan asientos, no habrá mucha más disponibilidad. Hay que decir, Pepe, que lo de enguany es increíble, porque la temporada ha sido lenta y el Camp de Castellà ha tingut siempre 8-9.000 espectadores como a mínimo. Yo tengo que decir que estoy una miqueta decebut, porque no sé si va a ser fa 4 o fa 8 años, en estas mateixes circumstàncies, els candidats del PP i del PSOE estaven rifant-se per aquí fer el camp més gran. Ara n'hi ha arguments per fer-lo, no de 40.000, com entonces se va arribar a dir, que eren Alberto Fabra i Juan María Calles, però evidentment Castellà se mos està quedant xicotet. A banda de les històries que són reals, dels desperfectes que n'hi ha, dels problemes de seguretat, dels problemes de manteniment, que són qüestió del club, i alguns altres que són estructurals, que són problema de l'Ajuntament, n'hi hauria que plantejar-se en el creixement que tots volem i desitgem d'aquest equip, que també n'hi hauria que plantejar-se potser la possibilitat d'una ampliació. No diré jo que fora molt ambiciosa, però sí una ampliació de Castellà, perquè l'afició és que si n'hi haguera més lloc, estic segur que n'hi hauríem més socis, i estic segur que avui, aquest diumenge mateix, n'hi hauríem, no ho diré una barbaritat, però 400.000 persones més fàcil en el camp. Sí, jo t'ho dic una cosa, hi ha gent de pobles i tal, que potser pues tenen més complicat, a lo millor tan ràpid, no? Fan la notícia de que hi ha entrades a migdia, pues a lo millor tenen que muntar-se un poc la faena, tal, però que hi ha molta gent que compartir com estos haguera vingut i si, no sé si per dir, per desgràcia o per sort, tenen que jugar el play-off fins a un partit més, segur que si no està ple, poc et falta la pera Castellà. L'afició, vamos, jo crec que no se li pot dir més. A la gran majoria de l'afició, això és que busquen l'excusa del futbol per a muntar altres històries, no, però al 99% sí. ¿Tenéis para hoy algún WhatsApp más, compañeros? Enhorabuena a todo el equipo. Y una pregunta, ¿no tendría que hacerse cargo la Federación de Fútbol de un equipo cuando éste se deshace a mitad de un campeonato? Porque lo que ha pasado con el Ontinyent no me parece correcto por los puntos. Yo estoy de acuerdo. Lo que pasa es que, ¿cómo solventes eso, Iván? Papeleta complicada o imposible. Porque creo que al final habría gente o directivos o gente de club que llegaría y si hay problemas económicos abandonarían el equipo, se hace cargo la federación, los jugadores cobran, todo sigue para adelante. Yo creo que eso es complicado. A nosotros hemos fastidiado, porque ahora mateix a Mestalla y Teruel tienen 3 puntos davant del Mestalla sin saberlo jugar. Imagineu ahora 3 puntos menos para Teruel, estaría en tercera, y 3 puntos menos para Mestalla, que el Castellón necesitaría un punto. Però igual l'Ontinyent estaria per damunt de tu. Tindria 39 o 40. Bueno, per damunt de tu no podria estar. L'Ontinyent? Bueno, però tu tindries els 3 punts contra ell. Jo crec que l'Ontinyent estaria com el Castelló, més o menys. No estaria l'últim, el penúltim. I no te pareixeria millor? Jo no crec que estaria el Castelló pitjor. Podria, inclús, potser l'Ontinyent tindrem una situació millor que la nostra, però els altres estarien molt més afonats, eh? Sí, home, claro, el Teruel i el Mestalla, pues... Sense cobrar, eh? I el Ontinyent estava sense cobrar, vull dir que sí, que s'haguera pogut salvar i jugar Copa del Rei. Tot és possible en futbol. Però que dos que tens per dalt... Com si solen tassos, no ho sé, però el que sí que potser n'hi hauria que plantejar-se en exigir a les directives uns avals, una espècie de garantia per a evitar que passen això, que al final d'una manera o d'una altra, si no és el Castelló que ara s'ha donat el perjudicat, doncs que està adulterant el campionat de manera clara, doncs jo crec que hauria de passar-los factura als irresponsables que en el pressupost o en la seva mala gestió estan perjudicant als altres equips de la categoria. Jo crec que això sí que seria una, no sé si directament una solució, però sí que potser seria una via per a frenar l'arribada de qualsevol tararot que arribarà a l'equip, o que així també n'han tingut, David Cruz, per exemple, en el Castelló, que se note i que les autoritats fiquen pegues, condicions i exigències per evitar aquestes històries. O canviar el reglament, per exemple, perquè podíem agarrar i dir en aquesta situació, una altra cosa és la del Reus, que se va retirar en l'últim partit de la primera volta, però en aquesta situació n'hi ha que canviar el reglament i potser arribar als punts que retirar-lo de la competició i que no se compte ningú per a ningú, perquè d'aquesta manera, com tu veus, s'està desvirtuant i s'està perjudicant algun club. Sobretot perquè no sense jugar tenen els 3 punts, sense cap tipus de desgast.
Ahí lo que podéis haber fet és retirar els punts de la segona volta, que també hauria sigut perjudicar perquè també han llegat no, punts. No, o tots o cap. És a dir, l'objectiu no jugar la temporada. El real que s'ha fet és mantenir els resultats de la primera volta i els de la segona volta no, perquè no va començar, ho van fer a dret, diguem. És que naix com això, ja la segona volta. El reglament naix com això, perquè si dius mantinc tots els resultats de la primera volta perquè sí que has jugat contra tots i anul·les de la segona, que és el que passa. Bueno, però ha jugat contra tots, però uns en casa i uns fora, ja no és el mateix. No, jo crec que, bueno, que el correcte és el que diu Manolo, llevar-los tots. Tots, tot el que ha jugat i... Tot. Sí, però, bueno, tu has jugat en un partit contra l'Ontinyer, que potser estàs... Te han expulsado un jugador que no pudo jugar. Hombre, o... más que nada, también un poco es la opción de que tú dices, al Valencia le van a dar los puntos. El Castellón ya había jugado, pero claro, es que está la opción del empate. Es decir, si no ganaba, claro, en este caso el Valencia o ganaba el Teruel, podía ganar el Ontinyent y pasarte. Vale, pero está la posibilidad de, claro, del empate, claro, en un partido, claro, entonces que no beneficia ni a uno. Tan perjudicado, ¿no? Claramente. En este caso Castellón ha perjudicado porque ya había jugado contra el Ontinyent, aunque se había ganado, ¿no? Si no recuerdo. Sí, mal. Sí, pero claro. Pero se había ganado, pero claro, te has visto que a la hora de la verdad, pues hay dos equipos que ya sabes que tienen tres puntos más que no sé si a lo mejor el televident el que volia plantejar és que la federació se faci a càrrec dels gastos d'aquest equip per a poder acabar la temporada, diguem, en les condicions normals. Però, clar, la federació té molts gastos i molts dinars i molts sopars que pagar quan va dedicar-se a això. Todo el mundo sería hasta cierto punto presidente o directivo. Es decir, cojo un equipo, lo hago y si veo que la cosa no cuadra, me voy y... Ya les pagarán aquellos y ya le pagarán. Es una cosa muy difícil de medir. Es complicado de medir. Sí, al Reus le han metido, creo, hoy 3 años de sanción también. Incluso con la AFI ya es complicado. Y ahora, en el escenario que tenéis per davant, a mí me consta que Jordi Bruixola está en això y bueno, me imagino que estará intentando buscar unión en més clubs de segunda división B, pero por ejemplo el Castelló se juega la vida y estem en mans de filiales. Estem en mans del Barça B, que té un pressupost impressionant perquè ahí hi ha jugadors que guanyen una fortuna, y estem en mans del València Mestalla i de l'Espanyol B, i això és l'autèntica realitat, que estan a una altra cosa, que tu no pots aspirar mai en la vida a tindre jugadors d'aquest nivell econòmic, així que veurem com acaba la història, però des de luego, per a fer-ho bé, n'hi ha molta feina, per part de la Federació de Futbol, si volen treballar, que pareix que sí. Bueno, que anem a fer una paradeta, fem una xicoteta pausa i a la tornada anem a veure ja totes les opcions que n'hi ha, fins a 15 del que pot passar este cap de setmana, les diferents combinacions, i es queda per escoltar el que van dir els aficionats després de l'empat a la Fuensanta, a Manolo Ramos i a Toni Gascó, i també el que van comentar dos futbolistes, Cubi i Jairo. Tot això de seguida, així que no te'n vagis, així ja que estaré directe. Ja estem així de tornada a TV4 en directe. Això se diu que estaré directe, saps per què, Néstor, no? Perquè és en directe. Perquè jo te pregunto sempre, quan tornem de la publicitat, quina hora és, perquè estigui clar que estem en directe en este dilluns. Pues les 11 i 11 de la nit. Les 11 i 11 minuts de la nit. Bon moment per a veure què diuen els futbolistes del Castelló després de l'encontre. Per ordre, primer anem a veure el que explicava Jairo Càrcava, que va entrar a la segona part en lloc de Cubillas i que va tindre sobretot dos accions en les que no va estar encertat per a poder donar-nos el gol del triomf. Inexplicable, ¿no? 5 delante del portero y no ha habido manera. Bueno, sí, la verdad que al final ellos pues se tiraron arriba porque no les valía el empate y bueno, nos dejaron bastantes espacios y sí, es verdad que bueno, nos faltó un poco más de calma o de tomar mejores decisiones en los últimos metros para habernos llevado el partido porque era una oportunidad de oro para nosotros, ¿no? La verdad que llegabais ahí a situaciones de gol clarísimas, pero las piernas... La cabeza quiere, pero las piernas no responden, ¿no? Bueno, sí, hoy no ha querido entrar. Uf, no ha sido cosa tampoco de que no quisiéramos ni de nada, sino que, bueno, al final las ocasiones a veces no entran o, bueno, nos ha faltado un poco más de lo que te decía antes. En los últimos metros un poco más de calma para haber tomado mejores decisiones y habernos llevado al partido y, pues, depender de nosotros la última jornada. Bueno, depenen de si mateix, però hi ha moltes combinacions, ara veureu, ara. Hi ha que agafar paper i boli, per a tindre-ho tot clar. Jairo va tindre moltes salutacions, moltes abraçades ahir, perquè ahir va estar al mig any en guany mateixa i en Conca.
Pues mira, jo saps que sempre soc sincer, i no n'hi vaig veure moltes. No? I a més... Pues porta, va dir salvi 1.000 euros, eh? Ja, sí, però és que vam parlar amb un aficionat i m'ho va dir, no sabeu quin regaler vos heu emportat, gràcies per haver-vos emportat. Clar, jo em vaig quedar aixinat i vaig dir, m'estàs dient en sèrio? Un tio que vos va marcar així 10 o 11 gols, i m'ho va dir, sí. Jo me vaig quedar aixinat, m'ho van dir dos aficionats que estaven allí, me vaig quedar sorprès. Però jo me vaig quedar molt sorprès. Pues no estan per a molt sobrats, eh? Confiar-se, eh? Ja. Però millor li donen més valor a això 20.000 euros que... Ah, que sempre un altre. Entonces, a Garrido una peana. Quan va arribar allí, una peana. Com si fos el Maraja. Bueno, el president sí que se donava abraços a Garrido. Jo vaig veure ahir que se van donar bons abraços. Sí. President del Cuenca. Sí. També parlava Cubillas, que estava seriós, és normal, eh? Al final, saben tots que se juguen moltíssim este pròxim diumenge davant del Barça B. Aquí estamos con David Cubillas, capitán del Club Deportivo Castellón. David, inexplicable. Sí. Veníamos a ganar el partido, pues circunstancias lo hemos empatado. Bueno, hemos tenido la victoria al final, hemos tenido muchas ocasiones, es un partido muy duro, ellos también se juegan mucho y bueno, dependemos de nosotros, es lo que tenemos que mirar, dependemos de nosotros, con una victoria el domingo en Castalia, pues estaremos en segunda B, solo hay que mirar eso. ¿Qué le puedes decir a la afición? ¿Qué esperas de la afición para la semana que viene? Nada, a la afición no hay que pedirle nada, no hay que esperar nada de ella, la afición solo había que ver hoy la grada, no hay que pedirle nada, tenemos que nosotros que empujar de ella. El domingo es un partido para nosotros, para los jugadores, para que los jugadores levanten Castalia, que bastante tienen ellos con lo que han vivido ya durante toda la temporada. Guay, claro, ¿eh? Es jugadores, Iván. Es jugadores, son los que guayan y pierden el partido siempre, ¿eh? Es que son los únicos que pueden correr. Al final, el entrenador dará su estrategia, sus órdenes, sus pautas, pero los únicos que pueden hacer la hora de la verdad, los únicos que pueden meter la pelotita o defender, son los jugadores. Al final las palabras de Cubillas ahí están muy acertadas. Son ellos. Nosotros podemos ir el domingo a Castalia, animar, intentar empujar un poco, pero los únicos que tienen la llave de la verdad es ellos, los jugadores. La afición te confianza, ¿no, Carlos? Yo le corregiré una cosa que ha hecho Cubillas, que no puede pedir nada a la afición. Yo creo que nosotros les debemos de exigir a ellos que lo den todo, pero la afición creo que tenemos que ser un poquito pacientes. Ayer en Cuenca, al minuto 10, se fallaba un pase y había mucha crispación. Nos lo jugamos toda una carta y yo creo que a partir del minuto 90 ya podremos decir si ha estado bien, ha estado mal, criticar. Pero llega el día de estar todos a una y apoyar a muerte en cada acción, en cada balón dividido, en todo. Y ellos, por supuesto, seguro que lo darán todo. Yo creo que lo sacaremos adelante. Sí, estic en tu. Y el que no estigui d'acord, y no se puede hacer ni al minuto, ni al 95, ni después de l'encontre, es faltar-li el respeto a ningú. Es a dir, pots dir a un jugador que ha fallat un passe, o que no t'agrada, o que el fiquen de suplent, o que l'entrenador que t'agrada més un altre, que el tiren, bueno... En respecte sempre, perquè això d'insultar, per desgràcia, està passant massa i hi ha que intentar tindre una miqueta de calma, hi ha que contindre, és que molts d'ells tenen gent jove en la graderia i, escolta, hi ha que intentar donar una miqueta d'exemple, no? Perquè, per fortuna, va molta gent jove als partits fora de casa i tal, i hi ha algunes coses que no m'agraden. Fa poquet així va estar una aficionada que, a més, va a tots els partits, crec, fora de casa, que va anar a Conca també, com és Sandra, i crec que va tindre un incident ahí. És molt desagradable, la veritat, que ja m'ho anem tots prou... fastidiats, no?, que l'equip no ha guanyat en Conca, però damunt tindré que lamentar, perquè una xica aixina que ha anat, que damunt van dos xiquets, que tal, que van de turisme, però en l'excusa del Castelló, que té que portar-se un esglai, que l'altre ha renyit en l'altre, que escolta, que no, que això és futbol, que te pot fastidiar, però al minut 95, ja, per molt que insultes a algú, encara que te pegues en el que vulguis, no va a menejar ningú l'empat a 1 davant del Conquense. Sí, n'hi ha que tindre paciència i sobretot els incidents, que no és la primera vegada que han passat ja, que ja han passat més d'una vegada, és que no sé a qui li ho tinguin de demanar, però n'hi ha que tindre una miqueta de cap i saber que no estan a soles allí, que n'hi ha gent, que n'hi ha dones, n'hi ha homes, n'hi ha fills, n'hi ha nets, i això l'únic que fa és tacar la imatge del Castelló. Sí, així no és. No sabem a qui dirigim, al club. Al club. L'esteu demanant abans que s'alliberaren assientos per a poder dur més gent al camp. Bueno, doncs ara tenim l'oportunitat. Alliberem assientos expulsant a tots aquests cafres. El color, la penya, m'és igual el nom, els que siguen. El que no pot ser és que n'hi hagin hagut incidents, per exemple, el dia de l'ascens, i que se prenguin unes mesures per part del club, perquè no n'hi havia informe policial o així, almenys així no m'ho va comentar a mi el comissari jefe, i després te trobes a aquests que han expulsat en entrades en tribuna. Bueno, això no és un castig, això és un premi. El club ha fomentat que n'hi hagi així un guerra civilisme en l'afició. Uns ho duen als extrems de la violència, uns altres ho duen a Twitter, uns altres ho duem a la premsa, però n'hi ha un enfrontament
l'armat ja no, jo crec que ja és massa latent i jo crec que ahir té molta culpa el club. De manera, jo el que és trist, tornant a lo que deia Carlos, jo vaig veure a un amic, no?, ahir, que va anar el xiquet a futbol a Castell, i diu, és que no ha vingut el xiquet? Diu, no. No m'atrevís. Vale, no m'atrevís perquè a la vegada tanta gent, pues igual n'hi ha així algunes tergades i sobretot pel comportament que està ben de certes aficions que insultant, no? Entonces, lo que me die, jo li dono una educació al xiquet i resulta que tinc al costat un, i m'ho va dir així, un energúmeno que es comença a insultar als jugadors. Jo que li estic donant, quin i sempre li estic donant al meu fill, si jo me l'emporta un puesto d'esto. Entonces, això és trist, lo que n'hi ha que demanar a esta gent, que com a un camp de futbol n'hi ha que tindre respecte, que com diu, n'hi ha familiars al teu alrededor dels jugadors. Els jugadors sí tenen la culpa, però jo crec que en insults no se guanya res. És una manera de desahogar-nos, jo crec que no és la manera correcta. I sobretot n'hi ha que pensar que tenim al costat això, n'hi ha xiquets, n'hi ha nets, n'hi ha que saber comportar-se un poquet. Jo decidiré que demanaria això, que n'hi ha que pensar un poquet en la gent que tens al teu alrededor i no perdre les formes d'aquesta manera. Sí, sí, completament d'acord. Bueno, hem escoltat a Jairo, hem escoltat a Cubillas. L'afició se n'anava calenteta i algun conegut nostre se va quedar a gust, no, Manolo? Pues sí, va haver algú, però bueno, ell... Pues jo crec que va dir lo que molta part de l'afició pense. Me va costar molt agarrar a gent, perquè clar, la gent quan se perd i està calenta no vol parlar, no? Per lo que dius, no diré coses que després m'arrepentir, no? Clar, en el moment de calentar, pues a vegades més val no, que no digui res. Però bueno, són coses que se passen i bueno, deixem-lo ahí. Bueno, deixem-lo ahí, no? Anem a veure, que per algo està gravat. Ho vas gravar tu, a més, Manolo. Això dient alguns dels aficionats del Castelló, una volta havia acabat aquest partit a la Fuensanta, en empat a un gol davant del Conquense. Bueno, un empate, una locura, al final hemos tenido miles de ocasiones, pero no ha habido manera, a seguir sufriendo. Es la liga de los 20 empates, ¿no? Nosotros aún seguimos creyendo, queda una jornada, nos la jugamos, es la verdadera final y vamos a estar ahí para apoyarlos. El partido de infarto total, decía que podía pasar cualquier cosa y no ha habido manera. Sí, bueno, al final un resultado justo, yo creo que la primera parte ha sido nuestra, la segunda sí que han apretado ellos un poquito más y al final un empate justo. Veremos la semana que viene. Y ahora, pues prácticamente con los puntos que tenemos solo nos vale ganar al Barcelona. Sí, es lo que toca, ganar y no mirar nada más, ganar y ya está. ¿Optimista? Sí, claro, siempre, yo sí creo. Muy bien. ¿Cómo has visto el partido? ¿De infarto? De infarto no, a mí me agrada mucho el fútbol. S'ha perdut perquè les circumstàncies, les ocasions bones no s'han aprofitat últimament. La puta mierda, Guerrero! I ara què tocarà far? Ara què tocarà fer? Guanyar? No mos ve guanyar la setmana que ve? Guanyar, a més se li pot guanyar bé al Barcelona, per què no? Optimista de cara a la setmana que ve? Sí, un 4-1, un 4-0 se li pot fer al Barça. 4-1, un 4-0. Per què no? En Castalia, 12.000 persones ahí animant a l'equip. El camp ple la setmana que ve. El camp ple, eh? Perfecte. Molt bé, gràcies. Bueno, que ha parecido el partido. No ha podido, vemos cuántas ocasiones hemos fallado y no hay forma. A lo último es que hemos fallado demasiado, pero bueno, dentro de lo que cabe, el empate no es malo, pero tampoco es bueno. Ya veremos la semana que viene. Vamos a tener que sufrir, supongo que hasta el final, los últimos 10 minutos de la semana que viene. Como siempre, sufrir. Ya van. Es Castalia lleno, ¿no? La semana que viene. A tope. Vas a ver, a tope. Y el Barça creo que ha perdido. Iba perdiendo 0-2. Correcto. Y no se jugará nada, yo creo que no se jugará nada, nosotros nos jugamos de todo. ¿Optimista? A tope, a ganar. Muy bien, gracias. Inexplicable. Vergonzoso. Sinceramente, decepcionado. Después de 1000 personas aquí, 2 al último minuto sin portero y no conseguimos marcar un gol, una decepción enorme. Esta afición no se merece, sinceramente, el partido que ha hecho el Club Deportivo Castellón, penoso. Yo no sé si a estos jugadores les pesa el escudo, les puede las piernas, les puede el corazón, pero esto lo que ha pasado hoy en este campo de fútbol, yo creo que un pre-Benjamín del San Pedro, con todos mis respetos, esos goles los marcan. O sea, no lo entiendo. ¿Ahora qué nos queda? Porque solo nos va a valer ganar al Barcelona B. Solo nos gana ganar al Barcelona B, pero visto lo de hoy, lo tengo mis dudas, ¿eh? De si lo podemos ganar a un filial como Barcelona B. No eres optimista, la ventaja es que evidentemente el Barça B llega sin jugarse nada porque ha perdido y ya no tiene opción de playoff. Ya, pero visto hoy que el portero sube a rematar, que sacan antes de hora, y que somos 3-2 sin portero y no somos capaz de tirar a la portería, yo no sé lo que está pasando en este equipo ni en este club, pero aquí hay que tomar medidas y cuando acabe la temporada, se salve o no se salve, tomar medidas serias y plantilla nueva y que se queden 4 o 5 jugadores si hace falta y el resto pues volver a rezar y a ver qué pasa. Está lía lleno la semana que viene.
Yo espero que Castalia lleno por el escudo, por la historia, por nuestro sentimiento, no por los jugadores, ¿eh? Porque los jugadores no se merecen que el Castalia vaya a nadie, pero este escudo, esta afición y la historia de nuestro club se merece que Castalia hayan 14.000 personas y que vayamos a tope desde el minuto uno y cuando acabe el partido, pues espero que sea la salvación deseada por todos y el año que viene a pensar otra cosa. Muchas gracias, Vicente. Nada, gracias a vosotros. Bueno, pues Vicente Guillamón se va a quedar a gusto. ¿Qué digo? Que el Benjamín de San Pedro la quiere bañar, ¿no? Que se pose gorra cuando vaya al fútbol, que el sol dan de rato seguid, y mira que somos amigos de Vicente Guillamón, pero una cosa es que estigues enfadado y la otra es que, no sé, al final estás caliente, pero mira, ya que fer comiso me cambies de la gorra, que di 4-0, y vais a ir del cambio y va a comprar lotería, para en qué. Pero ya que confiar fins el últim moment. Jo accepte que la gent estigui a disgustar, però ho hem dit moltes vegades. Els jugadors tenen les limitacions que tenen, si no, no estaríem ahir, però són els nostres jugadors. Per tant, fins que acabi el minut 95, per si acaso, de l'últim partit de Lliga, són els únics que ens podem salvar, com bé dia Ivan. A l'afició no se li pot demanar res? No. Tal vegada en la línia del que deia Carlos, de paciència perquè no s'escarote ningú abans de temps. Crec que David ho ha fet molt bé, Cubillas, quan està... Perquè encara que sigui una obvietat, no, és que no les podem pedir nada a aquesta afició. I els jugadors que es poden demanar? Bueno, sí, ja sabem que implicats estan, que treballen també. Anem a fer una miqueta d'esforç i ara hem aguantat tant de temps, no crec que passi res per aguantar una setmana més. I segur que n'hi ha responsabilitats i segur que n'hi ha més coses. Guillamón ja està fent... I mira que el volem, però ja està fent la plantilla de l'any que ve, no? Esperem una miqueta. Jo crec que entre mig és més important saber qui la fa, no siga que repetim els mateixos errors i les mateixes cagades, que això sí que seria més greu. Siga en la categoria que siga. Sí, sí, així n'és. Així n'és. Segurament que es recapacitarà, eh? Segur que si esta setmana ve algun dia a la ràdio, Manolo haurà baixat el to del missatge, però estàvem molt enfadats l'altre dia en la Fuensanta després de l'encontre. Tenim els whatsapps, anem a llegir-los de seguida, però Quique Juan, que també estava per cert en Conca, que és un molt bon aficionat al Castelló, que també està per ací en Castellà Directe, ha fet ahir, ens ha fet un estudi que s'ha deixat, no? Que podem compartir amb tu, per a veure com està la cosa delicada, de cara a la darrera jornada de Lliga, les múltiples combinacions que hi ha la Xina que han repartit en tres blocs fonamentals, no? En cas de guanyar, en cas d'empat i en cas de derrota, no? És a dir, les diferents combinacions que hi ha per part del Castelló, i la veritat que el play-out és la que més alternatives dona. Com se salvaria el Castelló en aquestes possibilitats? Anem a veure les possibilitats que hi ha per a salvar-se. Guanyant i sempre que perguem el Mestalla, que juga davant del filial de l'Espanyol en qualsevol cas, perquè en triple empat a 44, que seria amb el Terol i l'Ecea, baixaria o jugaria el play-out, en este cas, el Terol. És a dir, jo crec que aquesta és la combinació que estan pensant en el Castelló que se pot donar. És a dir, guanyar tu el teu partit al Barça B i que l'Espanyol guanyi en Paterna al València-Mestalla. Anem a veure més possibilitats, guanyar i que no guanyi ni el Sabadell, que juga en Olot. L'Olot té ja la Copa del Rei a la butxaca, eh? L'Olot sí que no se juga absolutament res. I de fet, ja he vist per ahir en Twitter que alguns aficionats catalans diuen que si fos entre equips valencians es jugarien, que si fos entre equips aragonesos no es coneix tampoc els valencians, perquè l'altre dia m'ho van tirar la mà al cap amb altres. Guanya i no guanya ni Sabadell ni Alcoyano, que juga davant del Conquense al seu camp. I això seria una altra alternativa, perquè superaríem, lògicament, els dos, que tenen un punt més ara mateix que el Castelló. Tercera possibilitat, guanyar i no guanyar algun dels dos entre Sabadell i Alcoyà, sempre que evitem el triple empat amb Terol i Mestalla o el quàdruple empat amb Teruel, Egea, Mestalla, que es portaria a play-out en els dos casos. Ara, així el tema és que tenim perdut el gol average en el Mestalla, tenim perdut el gol average en l'Egea, que es va guanyar 2-0 allí. I, clar, el Teruel s'aprofitaria també en aquest cas de triple o quàdruple empat. La qual cosa... És que el tema del Sabadell a mi em dona molta cosa, perquè és que és una llàstima aquest partit que vam estar allà, que perfectament en poquet més, en aguantar 3 minuts, tindríem un empat i el Sabadell ho tindria certament difícil. Quarta alternativa, guanyar i que perga l'Egea, que juga a casa davant del Peralada i que l'Egea en un punt s'oblida de la pel·lícula. És a dir, jo el Peralada puc guanyar perquè soc futbol, però no ho veig. Per desgràcia no ho veig. Sempre que evitem el triple empat a 44 amb Terol i Mestalla, això se repetís. En el Mestalla tens les de perdre, perquè t'ha guanyat el gol a veraig. I després, una també un poc més complicada, que és empatar perdent l'Alcoyano
perquè tenim el gol haveres guanyat a l'equip del Collao, sempre que perda també el Terol i puntua el Sabadell. El Terol ara mateix té els teus punts, però en ell sí que tenim el gol haveres guanyat. Evitar, una altra volta, se repetís, triple empat amb Terol al Collà, al Collà a Sabadell, i el quàdruple en Sabadell, Terol, Alcoià. A nosaltres, el que està clar, ja d'entrada, com a principal conclusió, que quan hi ha un triple empat en alguna combinació, no ens vagis bé, perquè això és producte de la dolentíssima temporada que portem. És a dir, que hem empatat molts partits, però hem guanyat molts poquets equips. Ivan? És el problema, de que tu en estos momentos necesitas ganar y ver qué es lo que ocurre con otros. Y claro, si no has conseguido ganar a estos rivales directos ahora mismo, pues claro, todo se complica un pasito más. Por eso pienso que esta semana contra el Conquense era el momento de ganar, sentenciarlo, y pues bueno, esta semana pues posiblemente estaríamos más tranquilos, pero se complica todo muchísimo más. I ara veureu per a play-out si hi ha possibilitats així. Esta és la més repetida, l'opció d'acabar disputant el play-out. Anem a veure les alternatives de play-out. N'hi ha que anar fent-se la idea, jo crec. Guanyar i que també guanyi el Terol, evitant el triple empat a 44 amb Terol i Mestalla, o quàdruple Terol, Mestalla i Egea, perquè són situacions que es poden donar, evidentment, en la puntuació que tenen tots aquests equips que estan implicats. Una altra opció, guanyar i que no guanyi Terol, però que empaten Egea i Mestalla, en algun dels dos o els dos, perquè, clar, repetís, que en Egea i Mestalla tenim el gol haveràs perdut. Guanyar, que no guanyi el Terol, és a dir, al Terol li trauríem dos punts com a mínim, i que el Sabadell empata o el Sabadell més l'Alcoià empaten els dos, perquè si empata només l'Alcoià sí que estaríem salvats. I per últim, un altre més, guanyar, que guanyi el Terol sempre que avances a un dels quatre precedents, o sigui, derrota de València, de Gea o no victòria de Sabadell i Alcoi. Ahí empataries en Terol, però tu avançaries a un dels que tens per dalt, no? Perquè al final tu estàs en play-out i necessites superar algú, si vols o salvar-te directament o jugar el play-out, no? Encara n'hi ha més alternatives. Empatar, que perga el Terol, i triple empat amb el Collà Sabadell o empat a punts amb el Sabadell. Una altra, empatar i que empate el Terol sempre que perda l'Alcoià, evitant la derrota del Sabadell, perquè a quàdruple empat, a 42, això ens envia directament a tercera divisió. Ojo, ojo en esta, Quàdruple empat a 42 ens envia a tercera divisió. Una altra, empata i guanya Terol, però perd l'Alcoià i no perd el Sabadell. En esta també jugaria en play-out. Perd i perd el Terol sempre que evitem el triple empat a 41 amb Terol i Peralada. En aquest cas se salvaria el Peralada. Ojo en esta alternativa, perquè si perdem el Castelló i perd el Terol, que això no va passar, i guanya el Peralada en Egea, triple empat a 41, i el que ells guanyen del triple empat és el Peralada, que ara mateix ho té dificilíssim. I l'última és esta. En quàdruple empat, amb Conquense, Terol i Peralada, jugaríem el play-out. I lògicament, en tot això, hi ha situacions que s'envien a tercera divisió. Hi ha 5 situacions que envien al Castelló a tercera divisió, per desgràcia. És la realitat i n'hi ha que comentar, evidentment. Guanyen i en triple empat a 44 el Castelló, o quàdruple empat en Terol, Mestalla i Egea, el Castelló perdria la categoria. O sigui que n'hi ha que tindreu en compte de cara a la pròxima jornada, que en algun cas no depens de tu mateixa, depens d'altres tipus de combinacions. Següent opció, empatant i que guanyi el Terol i que puntuen tant Sabadell com Alcoià, en la qual cosa, doncs, clar, te superen dos i tu, doncs, no pots arribar, no?, a treure el cap. La tercera, empatar i que guanyi el Terol, que perda l'Alcoià i perda el Sabadell. Si només perguera l'Alcoià, en lloc de baixar, jugaríem el play-out, com han dit anteriorment, no? I després una altra, seria perdre i que acabarà puntuant el Terol. Perdre i que perguera el Terol, però que guanyarà el Peralada, és la que hem dit abans, no? Serà 41 punts. I si guanyarà el Conquense en el Collao, doncs en aquest cas no baixaríem, sinó que jugaríem el play-out. La conclusió és que es poden donar moltíssimes circumstàncies, Pepe, tu que estàs més acostumat a aquest tipus de números en l'última jornada, que pot acabar la pel·lícula molt bé, que podem jugar el play-out, que jo crec que percentualment és l'opció que té més paperetes de produir-se per ells, i que també pot acabar la cosa molt mal. El pitjor de tot és que han perdut tantes boles extra, que dic jo, que ara, inclús guanyant, tens que estar pendent a veure què fan altres. Sí, però de tota manera també és de veres que fa més darrere ens haguem dit que teníem que jugar al play-off i estaríem tots contents no tirant coets. Sí, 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 jo estic en tu en això, I a més d'això, em ve a la memòria una situació molt recombolesca també d'aquestes estadístiques i és en una última jornada que se produís, en l'última jornada en segona divisió A i el Castelló
va a perdre en Linares i se produeix un quíntuple empat entre cinc primers classificats i perdent el rebot se classifica, no és que hi puja, és que se proclama campió de categoria. I és l'any 80-81. Vull dir, no sé si n'hi haurà més històries per ahir, segur que n'hi haurà més, però les coses aquestes estranyes i quasi esotèriques que duen els números i les estadístiques, pareix que mos venguen de cara, esperem que així no siga. Jo, per si acas, tots aquests mandaments els reduzco a uno i esperar que Tomàs Roncero diga que el Castelló és carne de tercera i si no, segur que mos salvem. Pues mira, si algú el coneix, que li envia un missatge, a mi si me doneu el telèfon li l'envia jo. Seria ideal entrevistar-lo. No tinc ningún tipo de problema en dir-li a Tomàs Roncero que poseix el tuit. He vist, lo visto, jo crec que el partit més important per al Castelló, que és el que més mos tenen que fijar, és el partit del Teruel. Per a mi no. Perquè sempre que perga el Teruel... Per a mi m'estalla. Per a mi sempre que perga el Teruel... El Castelló té pràcticament assegurat el play-out. És algo que guanya el Girona per alada, que jo crec que se m'antoja complicar que guanyi el Castelló. Manolo, ara fent el que pot passar, no? Una cosa és que tu digues vaig a guanyar el Barça, bé, que té la seva dificultat, però si en ta casa l'últim dia tu no eres capaç ni d'empatar davant del Barcelona, escolta, realment, si mos llevem la bufanda, no mereixem estar en aquesta categoria. Si el dia que te jugues la vida ja definitivament, que ja no tens marxa enrere, ni l'empat és tan segur al final del Barça... Escolta, és que al final els altres no te poden fer més favor. Tens que defensar-te'ls tu. Bueno, que tens tota la raó, però jo, sincerament, la situació que mos vem ara, jo veig incapaç de guanyar el Barcelona com no sigui un miracle. No eres capaç de guanyar equipos com el Caunquense, com l'Alcoyano, en el qual t'han demostrat que són uns equipos, però sense menospreciar-los, que es pots guanyar perfectament i has anat allí i no has sigut superior a ells. Jo estic preocupat pel meu equip i el meu equip veig que no és capaç de guanyar a ningú en aquests moments en la sensació que donen, no transmitixen aquesta sensació d'un equip guanyador. Entonces, jo espero més favor del contrari que vosaltres puguem aconseguir alguna cosa positiva. I això, per almenys, és la meva sensació al dia d'avui. Tu estàs pessimista com a Manolo, Néstor? Sí, o més. Home, però jo de veres, és que... No, però jo per a mi també, per dir, clar, vaig a de Cornellà, perquè tu estàs, en el Mestalla també estàs esperant tu puntuar, tenen que complir dues coses, tu puntuar i que València perga. Nosaltres potser perdem si ens guanya el Cornellà i el Teruel. Jo és que... Però és que fa mes i mig estàvem, l'altre dia ho va dir que no, estem a 6 punts després de perdre el Mestalla, i la situació és certa, ho haguem firmat estar com estem ara, i jo crec que se pot guanyar, que tampoc, no sé, ni si formiguem el primer equip del Barça, però al final... Jo crec que hem de confiar, el primer, sobretot, és guanyar nosaltres. Jo penso que el partit que digui Manolo, de Cornellà, jo crec que la clau està ahí, que el Teruel no guanya. Que és una caixa sorpresa del Castelló. Igual te pot dir i marcar-te dos gols al principi del partit, que ens marca el Barça i se vinguin a baix... Bueno, la sorpresa seria que jugara bé, perquè... Bueno, pues acceptem aquesta sorpresa. Jo, antes de que el balón empiece a rodar, jo soy de ir al play-out. Que se quede todo como está, claro. Y en el play-out te juegas un cara a cara contra un equipo que está igual que tú. No contra un filial del Barça, que en teoría viene... Pero Ibañez, habrá que agotar la sanción, ¿no? Hombre, claro. He dicho antes de empezar la pelotita. Ojalá gane el Castellón y que gane el Español y se ha acabado. Se han acabado los cuentos. Pero mira, si tú vas al play-out, te escanar guañan. Si vas al play-out, Iván, te escanar guañan. Pero ganar al play-out en buena sensación. Tu tens que... A veure, tu pots anar al play-out o te pot dir la cosa malament, però encara que tens que malament, que siga guanyant. És a dir, el que no pots és en ta casa, entre 3.000 espectadors que estem dient ara si s'allibera la set, tu al Barcelona bé li tens que guanyar. Li tens que guanyar com siga. A mi fa temps que estic dient que juguen 4 defenses, que juguen 3, que jugui a la balonà, que jugui a tocar-la. Me té absolutament igual. Però tu, al Barça B, el dia que tu vols que vagi entre 3.000 espectadors al camp de futbol, tu tens que guanyar-lo per lo civil o per lo criminal. I després, si guanya l'Alcoyano o si guanya el Sabadell, el felicitem i anem a jugar el play-out, però amb la cara ben alta. Però no comencem, que tenim que empatar, que no sé què, que tal... No, home, no. És que així vas al play-out i te guanyaran en el play-out una altra vegada. De cara a un possible play-out també seria bo, si arribem, arribar en confiança, no? Guanyar el partit ben guanyat i tu dir, hòstia, no som tan roïns com mos pinten i anem a jugar un play-off a cara de perro, entre comillas, no? I contra qui siga, però, hòstia, no és el mateix que arribar, que no, és que per el Teruel perd, però tu perds 0-3 i arribes a un play-off al revés, en l'altra cara de la moneda, no? Jo crec que se té que guanyar, com siga, com tu dius, per lo civil, per lo criminal, com siga, però el teu partit és que traurà endavant i després ja el que vinga, doncs ja farem números. Tu has guanyat en casa contra l'Egea i després, si no recordo més, has anat a Sabadell, no? Sí. A Sabadell.
guanyes contra el Gea, vas al Sabadell i fas el partit de l'any. El partit de l'any. El pitjor de tota la temporada. Guanyes al Girona per ara, te vas al Conquense i fas un altre partit de l'any. Claro. Jo crec que en aquests mesos, aunque guanyes, quan eixes fora de casa, els jugadors fan quac, quac, quac. No són capaços de fer res. Pues ese és el problema. I t'ho dic, per a mi és psicològic. Tenen tanta pressió damunt, tenen una pressió damunt, que de veritat, jo si jugo el play-out estic assustat. Estic assustat, no perquè els rivals que a lo millor contra els que t'enfrentes ja estan mentalitats des de fa temps que van a jugar el play-out. Per què? Perquè està fet l'equip per a salvar la categoria. Nosaltres està fet l'equip per a jugar la promoció. I quan un equip que està fet per a jugar la promoció s'encontre en jugar per el descens, malament. Per lo menos, esa es la sensación que a mí me doné al día de hoy. Soc molt, molt pessimista, sobretot en els partits de fuera de casa. Bueno, pues yo digo el mateix. Luis, tú no has dicho encara res. N'hi ha que guanyar, n'hi ha que guanyar i n'hi ha que intentar. Si fas el 1-0, tens que fer el segon, per a olvidar-te de les novetats o dels gols que puguen haver a última hora, de que te puguen fastidiar. I ja està. Però per què no li pots guanyar al Barça? Si el Barça no te va guanyar en el mini-estadi, te va pegar un meneo en la primera part, no sé quanta possessió, i què? 1-1. No, és que, a veure, escolta... Home, van pegar prou de meneo. Sí, però com van quedar al final? Sí, sí, sí. Com van quedar? En futbol en pròpia porta. I com van quedar? En Baleares? En Baleares van empatar, també. I el Baleares no és líder en solitari? Campió, campió. És que hi ha que mirar totes les dades. Sí, però posa la balança. Tu t'has enfrentat contra els equips de dalt i has fet... I el Barça ve d'on és? Has puntuat. El Barça ve d'on és, l'equip. Però a veure... No, el Barça ve d'on és, l'equip. De dalt o de baix? La part alta, però no és el mateix en la situació que tu t'encontres ara. Mira, per mi la clave del partit és una. Les accions a valor parat. Perquè van demostrar en el partit de l'anada que les accions a valor parat. Les poques que vam tindre va ser superior, perquè l'equip, el Barcelona, no és un equip que vagi bé per dalt. Per a mi és la clave. Anem a treballar-les ara, esta setmana, ben treballar. Bueno, nosaltres no podem treballar-les. I portar, jo crec que una clau també seria portar el partit a lo físic, no? Per fer un símil en el Liverpool i el Barça. Que el Barça vol tindre la pilota i tu l'ofegues, jo crec que físicament hem de ser molt superior a ells. Però n'hi ha un problema, que Cano no és de guitarres. A veure quin partit planteja. A veure si vol un tu a tu en el Barça a tocar el valor. Si vol que hi hagi d'esquilades, a la millor. Ja no crec que sigui una qüestió de Cano, és los jugadores. Jo no veo a Cubillas... Digo Cubillas por decir Jairo, por muchos jugadores, a los dos Rubén. Son jugadores que no son... Ha caído del burro con el rombo, ¿eh? Que ya tiene a Marc Castells y a Gálvez en el centro del campo. Algo que cuando vino era impensable para él. Anem a veure, anem a llegir uns quants whatsapp, perquè lògicament no podem llegir-los tots, que ne tenim prou, però uns quants sí, a veure si tenim per allà alguna qüestió, eh? A veure què penseu, què dieu. Mira, una per a Carlos. ¿Qué opinas de lo sucedido entre aficionados y jugadores al final del partido? Me refiero a los insultos. Bueno, un poco ya han tocado ese tema, pero bueno, sí. Si vols dir algo més. No, añadir que desde la Federación de Peñas mañana vamos a convocar a la afición como en las grandes citas en la calle Huesca, se me había olvidado decirlo antes, a las 4:30 de la tarde, y por lo menos que a ver si la gente suma y arropamos al equipo y empezamos a ganar desde el principio. Muy bien, la rebuda al equipo. Para mí la culpa del gol es de Satrústegui, se queda mirando al balón y no fa res. No sé, porque abans en la pausa también dijeron que el que se entra un poquet lliure, que té molta gent proper, que després no hi ha ningú en línia de rebuig. Ai, al final els detalls que sempre fan restar, no? I ja hem rebut massa gols d'aquestes situacions. En caso de jugar play-out, podríamos fichar como el año pasado con Nuja, n'hi hauria que donar una baixa. I m'imagine, no? El reglament diu que si no tens... Fichar a Metzen, també, ara... A veure, no és algo que vaig a fer, crec jo, el Castelló, però és una opció que planteja un espectador o una espectadora. A mi se m'ocorre ser en 9 baixes, així na... Però si se podrà fichar, serà per una lesió, per la duració, no? Una lesió de... larga duració. Claro, i ara ja al final... No crec, ara, per els partits no crec. A veure, més qüestions per ahí. Buf, ¿sabéis cuántas ambulancias van a haber este domingo en Castalia? Harán falta muchas con desfibriladores. Mi porra, 2-0. Bueno, pues sí, escolta, si acaba la cosa en 2-0, yo me apunte, ¿eh? Si es pronto, el desfibrilador no farán falta. Sí, sí, sí. Para Manolo Ramos, ¿habrías crucificado a Muguruza si hubiera intentado chutar a puerta desde 50 metros y lo hubiera fallado, habiendo un jugador en la línea de gol a 10-15 metros fuera del área? Hombre, crucificado no, pero yo creo que no era la decisión más correcta, sobre todo porque tenía un compañero al lado que era Rubén García. Sí. Més. ¿Hay peregrinación a la Magdalena si nos salvamos de esta pesadilla? Contar conmigo. Un saludo. Pues a mí no me importaría, pero espere que no acabe como el año pasado, porque mientras nosotros andamos a la Magdalena... Recordemos un año que si el Castillo se salvaba, Chiofi va a prometer ganar
a Lledó i va anar vestit del Castelló d'equipatge, botes en tacos pel mig de l'avenida Lledó. Ojalà tinguin en què fer-hi sa professor. No, el que dic jo que nosaltres l'any passat ho vam fer, un dia el problema és que mentre nosaltres anàvem, vam anar del Lledó i tal, Guerrero estava enviant whatsapps a Mariño i companyia, no vull que esa part se repetisca. Si aconseguim salvamos, home, pues hi haurà que apostar per esta gent que ha vingut enguany, no? Que se queden. O cada any tenim que canviar a 30. Més whatsapps. Bona nit. El Alcoyano con presión remontando el marcador 3 goles fuera de casa. El Castellón con presión, 1 gol y gracias. Apuesto por la permanencia. Jo estic d'acord. Al Alcoyano ja que donar-li el mèrit que té, jo repetís que me pareix que té, Luis, menos equip que nosaltres, però ahí està. Ha tret endavant un calendari complicadíssim, Té menos, bueno, menos equip que nosaltres, tampoc ho sé. Jo crec que sí. Perquè mirant la qualitat de jugadors, per almenys el que han demostrat en Castalia, no se va molt lluny, però sí que és veritat que l'Alcoyano el que sí que té és ofici. I l'ofici moltes vegades fa molt en guanyar partits en segona B. Perdona, el calendari era el mateix que el del Castelló. Sí, el que va deixar el Castelló era... Sí, però on estava l'Alcoyano? Sí, sí, però que te dic que ha 3 més punts. Possiblement ha de ser 3 més punts que vosaltres, però el calendari era igual que el del Castelló. L'Alcoyano ha tret 2 partits seguits, 2 victòries seguides. A nosaltres no ens va guanyar de milagre, perquè va empatar Jairo en el 89. Va guanyar el Sabadell, va guanyar en casa el Peralada... I ha guanyat el Sabadell 2-1. Ha guanyat ahir, tio. Sí, sí, sí. I si guanya el Conquense, davant d'arribar als directes, haurà tret 10 de 12 punts. Cosa que el Castelló és el que no aconsegui. Jo crec que ahí està. Aquí la qüestió és que nosaltres no hem sabut guanyar els equips que estan en la nostra situació. A veure més qüestions per ahir. Lo d'ayer fue lamentable. También hoy es culpa de la afición. Solo hay un problema. Se llama falta de calidad. Ni más ni menos. Pam, pam, morir. Ningú ha dit que sigui culpa de l'afició. Jo crec que són temes diferents. Que no ens agrada la violència és una cosa i l'altra és que diguem que és culpa de l'afició. L'afició, vamos, anar a Conca 7 o 8 hores d'autobús, anar allí, pagar-te el dinar, en fi, con la calor que fe i damunt tornar a tenir l'empat a 1, més no se li pot demanar. I en la qualitat, no, Ivan? Quan més sucre, més dolç, diuen, no? Home, està clar. Al final... Es que estamos en la dinámica, ahí sí coincide una cosa que ha dicho Manolo, del calendario. El calendario del Castellón no era malo al final de año, quitando el Barça del último partido, que podía ser un poquito, se jugara algo, que es un equipo con calidad. El resto del calendario lo tenías hasta cierto punto fácil para poder pelear lo que le está pasando en este caso al Alcoyano. Y no ha sido capaz de conseguirlo, pues más difícil va a ser. Con jugadores de más calidad, claro, todo el mundo más fácil, pero complicado, complicado sí. Está todo. Bueno, anem a Gichine 2 o 3 més. Va. Buenas noches a todos. Carlos, ¿por qué nos acercaron los jugadores a la afición al final del partido? Parecía que nos tenían miedo. Miedo no, la situación es complicada, lo hemos hablado antes y la gente estaba muy nerviosa y entiendo en parte que nos acercaran, pero estamos allí 1000 personas y qué menos, ¿no? Que acercarte y escuchar a la afición y aunque todo no hubiera sido bonito, evidentemente. Sí. Mes. ¿Los fichajes que aún han debutado los harán jugar en el playoff de descuento o qué? Son preguntas muy difíciles, ¿eh? Yo creo que son preguntas de trivial. Si no has jugat en 37 partits, mala marxa. Més. No solo es culpa de los jugadores que el Castellón esté así. Los árbitros esta temporada nos han más que favorecido y con diferencia. Néstor, por alusiones. Algo te pueden haber llevado, pero yo creo que no estarías igual o paregut, ¿eh? No ha sigut una campanya contra el Castelló, crec jo. Per culpa de l'estament arbitral no estem aquí. Si hubiéramos hecho los deberes no miraríamos a los árbitros. Es que no ha habido en los últimos partidos tampoco polémicas que digas... Ayer mismo la mano, estamos hablando de la mano de Gálvez, te perjudica y podrías haber perdido el partido. Finalmente es una balanza y nuevamente se equilibra. Ellos a favor y en contra. Si es que... ¿Queda algo más por ahí, compañeros? Pregunta para Luis. Me han dicho que en Cuenca cenaste en la Capilla Sixtina y ni aún así tuvimos suerte. Y... con sales de frutas, ¿no? Y con sales de frutas, mira. La verdad que sacaron 2 bandejas en las cuales... Este WhatsApp seguramente lo ha dicho alguien que estaba allí, ¿eh? Estaba aquí en la Capilla Sixtina, sí, sí, sí. La verdad que se come muy bien en Cuenca. Bueno, ¿queda algún mes para ahí, compañeros? Si lo de Gálvez es pena, muchísimo me dicen, pues todos no vamos a poder leerlos porque si no se nos van a hacer las tantas. Si lo de Gálvez es penal, yo soy fraile. Pues... Néstor, no... Pues que lo canonice. Que lo canonice. Para Luis Pastor, que no ha hablado mucho, ¿qué 3 jugadores te quedaba sí o sí para el año que viene y qué 3 echabas sí o sí? Wow. Pues me quedaba a Toni Manchado.
Me quedaba Álvaro Campos. Marcasteis ha renovado, ¿eh? Te di Percy. Pues no sería una de mis preferencias, pero bueno. Pero se está jugando por ti. Todo el mundo lo sabe. César. Y César. No. Tony Manchado, Álvaro Campos y César. Muy bien. Claro, pero falta la segunda parte de la pregunta. ¿Les vais estés peres a los solos? ¿Les vais estrés? Eso sí que tengo complicado. Está clarísimo. Juan Guerrero. Pues sí, vamos a empezar por Juan Guerrero. Por... Mira que te va a saludar ahí y ya vamos a tornar a trincar relaciones, ¿no? yo diría que... Juan Guerrero. A ver, yo la defensa prácticamente me la cargaba toda. Toda. Pues desde luego tienes una opinión bien diferente a la de Garrido. Toda, me cargaba. Bien diferente, ya verás. Los tres centrales. Ya son mis de tres, ¿eh? Ahí. Bueno, puedo decir tres, vale, las tres líneas me cargo. Bueno, había parla poc, pero se ha llevado al final. Acaba fent amic. Per cert, Pepe, pesa tu número de l'1 al 95, ¿vale? I ara te el pregunte, i el WhatsApp que arriba tenis lloc, li donarem la camiseta. Este... Encara queden, no? En la caixa que tens de camisetes, no? Encara queden, per playa. Va, que n'hi veig un ahí, l'últim. Va, que no vull quedar-me que estic a la pantalla no llegir-lo. Iván, enhorabuena por el ascenso. Tenemos un buen entrenador. Aquí, ojalá tengas la oportunidad de llegar al primer equipo. Ahí estamos. Seguro que es algún amigo. Eso solo puede decir algún amigo. O enemigo. Ya lo sabes, seguro. Acabemos de ser amigo, seguro. Tú, ves en compte que al principi, Iván, entrenador, però quan portes tres partits i comences ahí a empatar la cara, Iván, barraquero, és el primer que te diuen en castellà. El mundo del fútbol está hecho, así. Tens la prensa a favor. Claro. Mírate el WhatsApp. Seguro. Para llevar la oferta. Bueno, que es que de resoldre la pregunta, pero abans, ¿tens ya el numeret o qué? M'ha costat, però... Sí. El dic ja? Sí, sí. Bueno, estava esperant a veure si m'arribava algun missatge per comprar-me el vot, però diré el 51. 51, molt bé. Doncs ara el busquen els companys. Mentre tant, recordem ixa pregunta un poc surrealista també, no? Bueno. Se penja un defensa del Cabiró. Sí, del traveser. Del traveser. I, bueno, llançaven a porta i se penja un defensa o el portero, qui sigui. I la rebutge en el cap o en la cama. Però no en la mà. En la mà, no. Val. No en la mà, correcte. Vale, i quines alternatives... I quines alternatives hi haurien? Què faria l'àrbitre? Senyalaria que siga, no? Què diem? L'opció A siga, l'opció B tir lliure indirecte, l'opció C penalti i l'opció D balota a terra. Molt bé. Bueno, yo sé que Luis Pastor ahora en la pausa ha fet el comodín de la llamada, pero anem a comenzar por ahí. Después de la Capilla Sixtina, ahora la resolución de la reglamento, Luis. Yo continúo eso. ¿El qué? A. La A. ¿Qué sería? A ver, compañeros, podem veure-les opcions porque si no os perdem. Ahí. La A. Continúa el choc, diu Luis Pastor. ¿Qué diu Manolo Ramos? Penal. Manolo Ramos diu penal, la C. Carlos. Yo continúo el choc. Tú dius sigan. Iván. Yo diría la B. La B. ¿Quién es la B? No es... Tiro lliure en directe. Tiro lliure en directe. I Pepe Beltrán, per últim. Jo, com la majoria d'aficionats que no mos llegim el reglament, però som els que més sabem, sí. Jo diria continuar el joc. Per una raó òbvia, si vols dir-ho així, si el valor li pega al banderí de córner i torna a acabar el joc, no ha vist mai que s'interrompisca, que piten penal o que li donen el valor al contrari. S'ha seguit el joc. Pense que pot ser el mateix, continuar el joc. I la solució, Néstor, és? Tots suspesos. No, la B. Tiro lliure indirecte, és. Tir lliure indirecte. Des d'on? L'únic professional. Des del bord de l'àrea menuda, en este cas, perquè ha d'estar penjat dins de l'àrea menuda, suposo que seria el bord de l'àrea. I no el pots plantar dalt de l'arguero, no? El valor, no? No, dalt de l'arguero, no. Seria des del bord de l'àrea menuda. Escolta, i si fas tir lliure indirecte des de l'àrea menuda, has dit, la tanca on se posa? En gol sur bajo, no? Se posa allí, no? Perquè, clar, si tens que encontrar els passos... En la línia de gol. Claro, però jo crec que això beneficis a l'infractor. Perquè, clar, n'hi ha molt poquet de tros des de la línia... Clar, estàs beneficiant-ho el millor. Però sí, quan hi ha un tir indirecte, una planxa o el que sigui, un defensor, doncs se trau sempre ahí. El que hi ha que tindre punteria, ja. Una sessió, que l'agarres dins de l'àrea menuda, se te ven que trau ahí. Però complica, perquè hi té donar temps a arribar al contrari, arribar al... 5 metres i mig, ja, des de la línia del bord de... Per cert, que si tenim que jugar el play-out, l'anada en Castalia, eh? Després, en la pròrroga, tenim 30 minuts extra, que el gol val doble. Això també és una altra cosa que... Sí, sí. De moment, mentre no canviï la regla, primera casa
120 minuts i tenim que jugar-los en valor doble de gol. Ja estàs filant molt prim, ja estàs pensant en la pròrroga del segon partit. Te dones compte com estic a la faena? Te dones compte, no? Com estic ahí ja en tots els detalls? En la teoria de Manolo, fora de casa. Això t'ha dit jo, si fora de casa tenim que marcar un gol, l'hem arreglat. Sí, ell té la teoria, però després va tots els partits fora de casa. Per si acas. Home, perquè me tens que pagar el sueldo, me'l tinc que guanyar, no? Clar, clar, clar. Bueno, cobraré. Anem a veure la pregunta guanyadora que s'endú la camiseta d'avui, en ese 51 que ha dit Pepe Beltrán. Pues mira, pregunta para el señor Beltrán, de paso la conteste. ¿A qué cree que se debe que el Castellón no sea tema de debate entre los candidatos a la alcaldía? Bueno, yo creo que sí que ha habido prou de debate, encara que no indirectamente. Pues, el Casino Antiga ha organizado unos des de junis en todos los candidatos y siempre se ha preguntado por la situación del Castellón. Llevant del PP, tots han tingut prou d'unanimitat a l'hora de... Però això ho fa sempre o enguany? No, ja ho va fer l'altre... Que coincidiria, no? En la Terrassa Cruz i dins parlant del Castelló. Sí, en el que no estava clar és qui pagava. En este cas, te diria que llevant del Partit Popular, de més, tots han coincidit en la necessitat que n'hi ha que apoyar el Castelló, que n'hi ha que ajudar-li, que n'hi ha que millorar la situació de Castalia, ja no per al club, sinó per als mateixos votants, en este cas els aficionats, que són els que patixen les inseguretats de l'estadi, però que el que n'hi ha que fer també és demanar en conseqüència un plan de viabilitat, unes garanties que això no és una qüestió efímera i que n'hi ha un futur i un projecte. En definitiva, el mateix s'ha demanat un jutjat al Consell d'Administració i tampoc ho ha aconseguit, el qual tampoc crec que acabi molt bé. Sí. Bueno, pues resposta feta, a més, segur casualitat, diu el nostre realitzador Francis Canales. I agrair el títol que m'ha ficat de senyor, perquè no és habitual que me tracte tan bé. O sigui, algun, algun lector, algun aficionat que t'estima. Al final, això és com els jugadors, que te pot agradar o no, però una cosa és que t'agrada o no t'agrada, que t'agrada llegir-lo o no t'agrada llegir-lo, estigues d'acord o no, però d'ahir a insultar-lo... I sobretot se traten els jugadors. Jo sí que ara que estem acabant, que te demane que vagis al futbol, si eres aficionat de veres del Castelló, que estigues en l'equip, que animes, que penses en el club en el moment en què no t'agrada com jugar l'equip, que no t'agrada el canvi que fa Cano, que no t'agrada la decisió que ha pres el futbolista determinada damunt del camp, i que una vegada acabe, en respecte, se pot dir el que siga, però sempre en respecte, perquè per damunt de tot són persones. Tots són persones i crec que tenen que comportar-se i tenen l'obligació de pensar que som aficionats del Castelló. Quan te poses la camiseta, encara que no jugues, també estàs representant a este club, que tots els que estem així, i segurament tu, volem tots, no? Pepe, Ivan, Carlos, moltes gràcies i un plaer estar amb vosaltres. A vostè per esperar tant de temps. I esperem que no siga l'última i a vosaltres, Néstor, Luis i Manolo, vos veig la setmana que ve i el diumenge també a l'Estadi Municipal de Castalia. I gràcies a tu per estar ahí. Fins la setmana que ve, que tornem ja en l'horari habitual, en dimarts, i ojalà, sense parlar de play-out ni històries rares, ja parlant del projecte de la següent temporada consecutiva en la segona divisió B. Però si n'hi ha que parlar de play-out, se parlarà i a la mateixa il·lusió de sempre. Així que bona setmana i fins diumenge a Castalia. Adéu.